Bueno, gràcies, Xavier, per la presentació. Bon dia a totes i tots. El primer de tot, agrair l'oportunitat de l'Escola d'Administració Pública de poder compartir amb vosaltres aquesta sessió d'avui, que he posat per títol Urbanisme necessari i possible. Per què? Perquè malgrat el que ha passat, malgrat el que està passant i malgrat el que passarà, creu que l'urbanisme és absolutament necessari encara avui en dia, encara que no es facin coses, encara que estem en una situació diferent, etcètera, etcètera. I per què he posat també l'urbanisme possible? Perquè jo crec que cada vegada, a mesura que em vaig fent gran, em vaig fent més Sancho Panza i menys Don Quijote. I per tant, aquesta condició de Sancho Panza vol dir que m'interessen més les coses que són, les coses que es poden fer, les realitats, i no tant els dossiers, no tant aquelles coses que queden en un calaix. Per tant, aquest urbanisme de la gestionabilitat és el que m'interessa, no? Sí, aviam si tot funciona correctament. I, vale. Si tinguéssim que fer aquesta mirada d'on venim i on estem, no? Jo crec que compartiríem tots plegats que el segle XIX, no? El segle XIX va ser el segle dels eixamples. Totes les nostres ciutats van produir en aquell segle, segle XIX, els eixamples. L'Ensanche Castro a Madrid, que dona peu, diguem-ne, sobretot amb aquestes trames regulars d'un alt valor econòmic i de preu. L'eixample Montleón, Sancho i Calvo a València, que és un eixample d'aquests més d'alineacions, no veieu, no és un eixample ortogonal i regular, sinó d'alineacions més de Beaux-Arts, eh? més afrancesades, d'acord? Que donarà peu a tota aquesta extensió al costat i costat del Túria, a l'eixample dels eixamples, el nostre, el de casa nostra, el que tothom tenim en el cap, el centre, la quadrícula extensa, extensíssima, en el pla del Barcelona de l'Eixample Cerdà, amb aquesta quadrícula de 133 per 133, que després ha anat donant peu a molts canvis i moltes intensificacions, identificacions, etcètera, etcètera. L'Eixample a Zola o a Xúcaro, Hoffman a Bilbao, a l'Eixample que no es fa en extensió a la ciutat històrica i a la ciutat antiga, sinó que, si això és el casco viejo de Bilbao, es produeix sobre l'altra riba, del que després serà el lloc del Guggenheim, que se la situarem sobre aquest punt d'aquí, etcètera, etcètera. Aquest eixample que té totes aquestes, té les quadrícules, però té totes aquestes diagonals que li donen el peu, li donen aquesta conformació de la ciutat de Bilbao. Això va ser el segle XIX. El segle XX, no hi ha cap mena de dubte, és el segle de les extensions. Si el XIX teníem els eixamples, jo diria que el XX ha estat el segle de les extensions. Amb 100 anys d'història hem consumit planetàriament com aproximadament unes 10 vegades més amb 100 anys que amb tota la història anterior. Vale? Amb 100 anys d'història. I aquest segle XX té dos episodis. Té dos episodis. Aquest moment dels anys 50-70, d'acord? On, entre altres, hi havia tota la idea de les actuacions del plan d'urgència social. Vale? Sabeu que és el moment aquell que el conjunt de la ciutadania abandonava el camp i venia a les ciutats. I la resposta de la ciutat va ser donar-los aquests coneguts polígons, no? aquest de Los Ángeles de Sant Rafael, aquest, alguns que estan bé, com aquest de Poblador Casitas, que s'hi sembla bastant a sud-oest del Besòs. Una cosa és l'ordenació, que aquesta podríem arribar a considerar que és bastant com holandesa, no? bastant moderna, amb diversitat de tipologies. L'altra cosa és l'ubicació. Veieu on estaven posades, en aquest cas, absolutament allunyades de la ciutat. Algunes errors garrafals que no s'haurien tingut que produir mai en la vida. El barri de les Flores és aquest barri de Corunya, que ara està en un procés de regeneració urbana, d'intervenció, etcètera, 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 i ho porten les companyes de Territoris XLM, que van guanyar un concurs per intentar, sobre aquest barri d'aquí, implementar mesures d'això que en diríem els barris sensibles, vulnerables, etcètera, etcètera. El nostre conegut Bellvitge, jo quan explico als estudiants l'urbanisme sargantana, és això. L'urbanisme sargantana són uns blocs que miren el sol i l'única preocupació que hi ha és un assolellament i una distància correcta
al mig d'un camp, al mig absolutament d'un camp, on no hi havia absolutament res. I aquest Ciutat Meridiana, que és cosí germà, aquest cosí germà del barri de les Flores, que deu ser segurament dels barris vulnerables que tenim encara avui en dia a la ciutat de Barcelona, amb una major dificultat social, etc etc. O aquest molt gran Orxarcoaga, fora, molt lluny de la ciutat de Bilbao, és com si féssim unes noves ciutats. També li n'havien dit ciutats satèl·lits. Amb aquestes operacions vam consumir una quantitat impressionant de sol. Però com que els homes no s'equivoquen una vegada només, sinó que s'equivoquen dues vegades, això que passava cap a mitjans del segle XX, als 50-70, cap a final del segle XX i als inicis del segle XXI, vam enganxar totes aquestes grans operacions que suposaven, ja ho veieu, Sanchinarro a Madrid, aquesta de Arcosur a Zaragoza, aquesta de Ensanche de Vallecas. Veieu quin Ensanche de Vallecas és? És una cosa tremenda, fa com 4 o 5 vegades més que el mateix Vallecas, d'acord? I tot això ens va portar, que en trobaríem al Corcón, a les Villes de Zarazona, Villa Vila de Burgos, aquest conegut, els que en toquem al món del futbol, de Valdebebas, la ciutat deportiva del Real Madrid, els terrenys, Valdespartera, altres, alguns s'han autoanomenat ecobarris. Jo crec que ni són ecos ni són barris, perquè parteixen des d'una densitat baixíssima, amb una pretensió clara. Aquests són l'època de la bombolla immobiliària, aquesta Valdelut, Guadalajara, una operació especulativa vinculada directament a l'alta velocitat, única i exclusivament a l'estació de l'alta velocitat, i aquesta famosa del Pocero, de Sesenya, que és que això no s'hauria tingut que permetre mai en la vida. És a dir, jo no sé qui se li acudeix autoritzar una actuació com aquesta en aquest territori. És a dir, d'alguna manera, segle XIX, segle dels eixamples, segle XX, segle de les extensions, el segle XXI no pot ser una altra cosa que el segle del reciclatge. Jo em permetria donar com aquestes 5 pinzellades, ni són totes les que són, però si tingués que explicar-li a algú, escolta'm, aquesta fatiga que té el nostre sistema, per què és? Pues jo diria, és un sistema, aquesta frase no és meva, aquesta frase és de l'amic Pablo Molina, que em diu: Sebastià, Pablo Molina, el coneixeu, suposo, molts de vosaltres, advocat, Garrigues, i vam compartir amb ell una conferència que vam fer un cop a Santander, i em deia: Sebastià, saps què passa? Que un dels problemes que té l'urbanisme espanyol, que només té marxa endavant, té primera, segona, tercera, quarta i cinc tinta, però no té marxa atrás. És a dir, un cop hem engegat, no sabem com tornar. Llavors les coses s'embossen, s'encasten. Per tant, tot allò de la reparcel·lació inversa, no sabem el que és. Hi ha alguna comunitat, València, que sí que ho té, però nosaltres no sabem el que és. No sabem el que és fer la reparcel·lació inversa. És un urbanisme basat en la propietat i el sector. És a dir, si no ets propietari, no pinta res l'urbanisme espanyol. No? Si no ets propietari, no pinta res. Els valencians han fet aquesta cosa de la gent urbanitzador i ara hi ha la gent rehabilitador, que jo celebro i molt, però, com deia l'anunci aquell de la Pirelli, la potència sin control no serveix de nada. I hi ha algunes coses que se'ls n'han desmarxat. I amb tota la bona voluntat que el Gerardo Roger, amic, company de diferents coses i tot plegat, m'explicava, amb males mans a la gent urbanitzador ha portat uns desastres que millor que no haguessin passat. No? El tercer element, diu, és un element que el nostre urbanisme funciona basat en l'increment de valor, la plusvàlua. Jo diria que això ho corregiria. Jo diria que és un urbanisme basat en l'aprofitament urbanístic, i l'aprofitament urbanístic jo crec que és un concepte que l'hem de canviar d'una punyetera vegada. És a dir, no pot ser que continuem parlant d'aprofitament urbanístic quan el que interessa realment és la rendibilitat econòmica, d'acord? Per tant, aprofitament i rendibilitat són coses totalment diferents. Per què? Perquè l'aprofitament és el valor d'una operació urbanística en la seva totalitat, i la rendibilitat és aquest valor menys les despeses que donen el residual, que donen el que realment interessa en les operacions. És un sistema reactiu al sòl no urbanitzable. És com si no existís, eh? Maltractat, com inclús en algun episodi legislatiu, el sòl no urbanitzable era tot allò que no era, tot allò que no servia
pel creixement de la ciutat, quasi bé com negatiu. I, finalment, que això és part també de la sessió d'avui, diguem-ne, amb una necessitat de disposar d'unes noves eines que cal actualitzar. Jo celebro, desitjo i espero que aquesta llei de territori, amb la qual he tingut el plaer, el goig i l'honor de participar en les dues temporades, com les bones pel·lícules, com les bones sèries, llei de territori temporada 1, llei de territori temporada 2, amb perfils diferents, però sempre, diguem-ne, amb una marcada voluntat per part del director general d'Urbanisme, en alguns moments secretari general de la casa, de fer una llei coral, de fer una llei participada, de fer una llei, diguem-ne, compartida. No és una llei d'autor, per tant, amb tota una sèrie de tallers que es van fer en el seu moment, i ha plogut tant ja, perquè jo crec que portem com 7 o 8 anys i ara està com parada, no? De tant en tant preguntes a Agustí, i la llei? No, sí, aviam si el Parlament, però és com que és un element més del símptoma de fatiga, no? És a dir, és com que l'urbanisme, avui en dia, parlar d'urbanisme no és sexy i per tant, millor que... Bueno, també és veritat que ens hem guanyat una fama de corruptes, de xoriços, de comissionistes, etcètera, no? I culpables també, en certa manera, de l'esclat de la bombolla immobiliària, però jo crec que ja li correspon una empenta, ja li correspon, diguem-ne, tirar endavant d'una vegada per totes i redactar aquesta llei que està redactada, que és un bon principi, és una molt bona base, jo crec que és una molt bona base, hi ha cosetes que segurament s'hauran de polir i com tota la vida necessita retocar-se, però que tant de bo surti aviat i no triguem gaire a tenir-la entre nosaltres. Una situació, parlem l'urbanisme, entre altres coses, sobretot el que fa és... jo tinc una especial obsessió en el tema de l'habitatge, d'acord? Llavors, si mirem aquest moment en el que estem ara i parlem d'habitatges i població, i parlem quantitativament, no? Aquestes gràfiques les heu vist totes, d'acord? És la muntanya russa, bum, que cau cap avall, d'acord? És a dir, tots i totes sabeu que cap aquí, cap al 2006-2007, va ser el número màxim de llicències, d'acord? Vam arribar a 800.000. Això són dades de l'estat espanyol, 800.000 llicències, bum, que va caure tot, pum, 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 i va caure tot per terra. Tot això, ara hi ha una certa recuperació, però aquesta imatge, per a mi, que és una imatge molt recent, idealista, d'acord? 2021. Jo, aquí, quan em preguntaven com va, deia, hemos tocado fondo y seguimos cavando, d'acord? I ara, per aquí, últimament, diu, i com va, Sebastià? Diu, bueno, hemos tocado fondo y raseamos por el fondo, ¿vale? Ja veieu en quina situació esteu. Jo utilitzo i ho recomano que agafeu un indicador per saber si les coses van molt de pressa, van poc a poc o van amb una certa velocitat. I és un indicador relatiu, d'acord? És que serveix per valorar, diguem-ne, la velocitat de les nostres ciutats, dels nostres sistemes urbans, de les nostres comarques, de les nostres comunitats autònomes, del nostre país, del nostre estat, etcètera. És igual. Que són, si els cotxes van quilòmetres per hora, els sistemes urbans, els assentaments, van a habitatges cada 1.000 habitants, d'acord? Habitatges cada 1.000 habitants. Si agafeu aquesta gràfica amb dades absolutes, el que us diu aquí, sabeu que Espanya són 47 milions d'habitants, aproximadament, doncs, per tant, aquí estàvem propers als 15, 16, que això és una castanya increïble. 15, 16 habitatges cada 1.000 habitants. I aquí no arribem a 1, vale? Ai, perdó, estem a 1,2, no arribem ni a 2. Lo normal, quan treballem, estem... Lo normal era moure'ns entre 2 i 4, més o menys. Ara, quan estem fent planejament, nosaltres estem treballant amb aquesta hipòtesi de 1 o 2. I tot això ha generat un excedent d'habitatges, una cosa que encara hem de pair, que ens hem de menjar, etcètera. Em semblen especialment significatius aquestes dues gràfiques, d'acord? És a dir, mentre creixíem amb una velocitat increïble el nombre d'habitatges, la població no creixia, d'acord? Per tant, es produïa aquell efecte de que teníem una curva que anava produint més i més pisos i, en canvi, pom, la població estava absolutament ja a partir d'un determinat moment, just quan esclata, tot això es para. Per què? Perquè aquí els que venien eren gent de fora. I en aquells moments apareixen en els nostres diaris, mitjans de publicació, de comunicació, comencen a aparèixer aquestes notícies. Espanya, camino de la despoblación, això va canviant. Si ho aneu veient, aquesta notícia que és del 2000, de finals del 2010, 2012, això va canviant perquè
Per què? Perquè hi ha una incertesa, d'acord? Perquè hi ha una incertesa, perquè la component del creixement del nostre país, de les nostres ciutats, avui en dia ja no depèn de la natalitat. Això són les corbes de natalitat i mortalitat, vale? Els que naixen, que són aquests d'aquí, i els que es moren, d'acord? Llavors, hi ha punts, i ara estem en un punt en el que es mor més gent que la que naix. Per tant, ja sabeu tots i totes sabeu que el creixement de les nostres ciutats depèn de dos fenòmens. Un, el creixement natural, i l'altre, el creixement demogràfic. El creixement natural depèn de natalitat i mortalitat, i el creixement demogràfic depèn de la mobilitat del món, de la mobilitat del camp a la ciutat, del moviment de les Terres de l'Ebre a la ciutat central de Barcelona, o de l'abandonament de l'Espanya vaciada i l'ocupació de les ciutats. Per tant, aquesta gràfica traspassada a una agenda a llarg termini, doncs el que ens diu és que estirem amb aquesta situació. Nosaltres treballem molt sovint amb la Montse Mercader, geògrafa, i moltes vegades quan li pregunto a la Montse quines necessitats tindrem, diu, no ho sé. Abans quan vam fer Mataró, als anys 90, però quan vam fer Terrassa el fèiem a l'any 2002 i preguntem, bueno, i quina població tindrem cap a l'any 2020, avui en dia? Estaven en aquell moment 184 i hi havia tres forquilles, doncs des de 100, quan hi havia una forquilla entre 185, que era no créixer, i 220, d'acord? Bueno, és allò, 200 més menys un 10% amunt, 10% avall, d'acord? Això és bastant raonable, i si mires avui, doncs Terrassa està al voltant de 200.000, per tant la vam clavar. Avui en dia, la Montse Mercader, quan li pregunto el mateix, Llinars, Sant Quirze, el planejament que estem fent al despatx i això, em diu, doncs podem ser d'aquí 10 anys o 20 anys, podem ser 50 o 2.000. Com és 50 o 2.000? No és un 10% amunt. Diu, és que no ho sé, és que la gent depèn de la immigració i no tant depèn del creixement natiu. I això s'afegeix amb una altra forquilla, que és l'edat dels que som, d'acord? Em sembla molt pertinent aquesta gràfica de que estàvem amb un 23, aquests d'aquí, majors de 64, jo estic quasi a punt d'arribar aquí, aquests són els que no contribueixen, d'acord? Per tant, si sumo 24 i 43, són 47. 47 no contribueixen, 53 han d'aguantar 47. Però ojo al dato, perquè ara aquí ja no són 47, ja no són 47. Aquí són 35 i 24, això són 59, quasi 60 que no produeixen, i el 40%, per tant, aquí ve tot el tema de la crisi, etcètera, etcètera, etcètera. Jo quan parlo ja de piràmides, ja no parlo de piràmides d'edats, parlo de la bombilla de les edats, d'acord? Per tant, sí, a Houston tenim un problema a llarg termini del manteniment, la sostenibilitat de tot aquest nou sistema. I aquí hi ha dos que pateixen, que són els més petits i la gent gran. I aquests són els que han de tenir una especial atenció també en els nostres treballs. Això em fa pensar, diguem-ne, que amb aquesta situació i en l'escenari que estem avui en dia, el que cal és que fem una sèrie d'afirmacions claus. Jo crec que estem en un context totalment diferent. 45 anys, vull dir, quan vam fer la llei de suelo, quan es va morir el dictador, etcètera, etcètera, etcètera. Estem en una consciència ecològica ja plena per tot arreu, ja plena per tot arreu. Recordo un dia el meu fill petit, un fill petit dels meus, amb 8 anys, a la meva mare jo no li hauria preguntat mai en la vida. Mira la tassa del vàter i em pregunta, aquesta aigua és potable, papa? No sé què m'estàs dient, tio. Sí, però no ho beguis, d'acord? Vigila, d'acord? Però això ja està pertot, i aquesta consciència de viure localment però també pensant globalment, encara que malgrat que hi ha algun ignorant que nega el canvi climàtic i aquestes coses, no hi ha cap mena de dubte que
que corregim el tiró o el planeta s'acaba. Company, amic Salvador Rueda em diu, li dono 100 anys al planeta Sebastià, perquè puja amb un increment de temperatura. La persona, el cos humà, 55 graus de temperatura no els pot suportar, es mor, i això si no fem alguna cosa molt estructural profunda, no podrem arribar enlloc. És veritat que estem en un lloc, en un moment mai com ara en la vida, tenim accés a la informació i podem participar dades i podem compartir dades i podem tenir accés a aquestes dades. Per tant, podem parlar de govern obert, per tant, que els que manen són els que prenen les decisions, però que la construcció pot ser una construcció col·lectiva, per tant, tots els processos de participació ciutadana, la transparència, la participació, la col·laboració, mai com avui en dia, malgrat que tenim tot aquest tema de la protecció de dades i tota aquesta història, no sé què, però mai com avui en dia teníem accés a les dades, per tant, ens convertim quasi bé en experts, en laboratori d'analitzar diferents components perquè aquestes coses passen. Jo crec que hi ha una altra cosa que això... Jo crec que és un principi que hem de començar ja a tindre clar. Avui en dia el planejament no té escala. No té escala perquè dibuixem amb ordinadors, dibuixem amb AutoCAD, amb MicroStation, amb QGIS, amb ArcGIS, etcètera, etcètera. I, per tant, al punt sempre dibuixem a escala 1-1. Per tant, jo crec que hem de trencar ja d'alguna manera aquesta cosa del planejament escalar, no? Primero hay el plan de la nación, después los planes regionales, después los planes provinciales, después los planes municipales y después los planes de detall, no? Pues no, miri, escolti, això ja no és així. El planejament d'avui en dia és matricial, ¿vale? I per tant, jo puc intervenir des d'un projecte com el port de Badalona amb una intervenció global de territori. Puc intervenir amb un pla gran amb molt de detall. El pla director de les vies blaves que hem fet per la Diputació, això que és un pla territorial o és un pla urbanístic? Doncs és un pla territorial i és un pla urbanístic perquè els plans d'alguna manera ja no tenen escales. I jo, en alguna comunitat autònoma que m'han demanat que els hi ajudi a la construcció de la nova llei, amb Astúries estic treballant ara, i els hi començo a parlar ja del principi de la jerarquia simultània o el principi de la jerarquia inversa. És a dir, ja no és aquella cosa de que és més important lo territorial que lo local, sinó potser són més importants els projectes que els plans, o del mateix nivell. Hi ha algú que diu, sempre et passes una mica, Sebastià. Bé, doncs... que des del planejament derivat jo pugui modificar sense cap problema el planejament general i no tingui que moure el monstre aquest que en diem pla general, etcètera, etcètera, etcètera. Hi ha un tema que ja està a casa nostra, ja està, que és aquesta senyora, la Groja Rembrunland, joveneta, el 87, quan va fer la definició aquesta tan bonica com del desenvolupament sostenible, aquell que resol els problemes que tenim avui sense hipotecar els recursos de demà. Ja està, més senzill i més pedagògic, ho entén. Aquesta senyora, més gran ja, el 2010, que va rebre de Catalunya el màxim reconeixement del premi i que ens explica que el desenvolupament sostenible té tres pilars. Sempre, sovint, estem parlant només de l'ambiental. No. Hem de parlar del document social, del document econòmic, del document ambiental, que són les tres potes. Per tant, estarem parlant sempre de sostenibilitat social, sostenibilitat econòmica, sostenibilitat ambiental. I tot el món de la sostenibilitat ens han portat en aquests esquemes que trobo que són com molt gràfics. És a dir, passem d'un model que és aquest d'aquí, d'una ciutat necessitada d'una gran quantitat de recursos, i generadora d'una quantitat de residus, Hem de canviar el model, i jo crec que ho estem fent. És a dir, el primer, jo sempre dic, el primer, el bàsic i el fonamental és reduir. Si aquestes línies gruixudes poden passar a ser aquestes línies primes, tot és molt més fàcil. Després, un cop reduït, aquí reciclar al màxim. I, finalment, el que no pugui ser seran les externalitats, diguem-ne, que hauré de controlar, però ja he canviat molt aquesta història d'aquí. Hi ha inclús algú que va inclús una miqueta més enllà, és aquest que, no sé si suposo que el coneixeu, el Sergi Latouche, pour une société de croissants, le Paris de croissants, el personatge aquest, francès, economista, que parla
que l'única solució possible, és la teoria de les tres, de les vuit R's: reavaluar, reconceptualitzar, reestructurar, redistribuir, relocalitzar, reduir, reutilitzar, reciclar, Per què? Perquè, que tal com deia un dia un amic ecòleg, em deia: Sebastià, l'urbanisme és insostenible. L'únic que podem fer, és que sigui el menys insostenible possible. És a dir, qualsevol desenvolupament, qualsevol creixement, qualsevol consum, a la llarga, porta a la desaparició del planeta. Sí, sí, tens de... Per això el Sergi Latouche es mostra més radical i d'alguna manera parla de la necessitat de la necessitat del decreixement. I tot això acaba, d'alguna manera, totes aquestes consideracions prèvies d'entrada per fer una mica de xup-xup amb la sessió d'avui, acaba, diguem-ne, amb aquesta última afirmació de que jo crec que sí, que podem fer el rèquiem pel sòl urbanitzable, d'acord? Això que semblava una cosa com molt atrevida en un determinat moment, que Catalunya, bueno, i de fet està contemplat així, a la llei de territori s'ha acabat el sòl urbanitzable i prou, i només hi haurà dues classes de sòl: sòl d'assentaments urbans, que m'agrada el nom, i sòl d'espais oberts, que està, s'agafa els noms del planejament territorial per atorgar aquestes dues classificacions de sòl: assentaments urbans i espais oberts. I el sòl urbanitzable s'ha acabat, ja no en tenim. Però és que jo no sé, suposo, igual alguns us ha arribat aquesta nova directiva europea. A mi tot el que arriba d'Europa normalment m'agrada i m'agrada molt. Doncs ara recentment ha aparegut una directiva europea de conservació de suelo. ¿Vale? És a dir, Europa finalment ja ha contemplat, ja ha posat en el seu cap que no podem continuar d'aquesta manera, d'acord? I per tant aquesta directiva, aquesta mesura, per internet, etcètera, té un objecte: 2050, creixement zero. És a dir, el 2050 Europa planteja que, igual que hem de fer tota la transició de la descarbonització, etcètera, igual que hem de fer tot això, Europa planteja que el 2050 estigui prohibit el creixement amb extensió i que l'únic que tinguéssim que fer és reciclar. Ho celebro i, per tant, anem en la bona línia i, per tant, d'alguna manera... Tot això... per tant, tots aquests escenaris que hem vist, no? de l'evolució, d'on estàvem, on estem, cap on anem, aquestes situacions, totes aquestes novetats, jo crec que el que em generen és la necessitat de disposar d'unes noves eines. És aquesta caixa d'eines que moltes vegades explico i que comento, que jo parlaria com quatre grans paquets, diria, com quatre grans elements. Hi ha un que és el tema de l'habitatge protegit, perquè per mi un dels temes i una de les assignatures encara pendents en determinats llocs, no a tot arreu, evidentment, hi ha territoris de Catalunya que estan tranquils i es pot comprar un habitatge i es pot adquirir un habitatge sense preus desorbitats, però sobretot, diguem-ne, a les ciutats centrals, als municipis que el pla territorial sectorial de l'habitatge identifica de demanda forta i acreditada, és una de les assignatures pendents. De fet, les ciutats, com deia el meu amic l'Àlex Jiménez, si la ciutat fos una paella, l'habitatge seria l'arròs. Per tant, d'alguna manera, l'habitatge és l'element i el component més important de la ciutat. També l'activitat econòmica, els equipaments, els verds, etcètera, tot això també, per supost, però l'habitatge és l'element bàsic i elemental de la construcció de la ciutat. Llavors, diria tres tipus d'eines: una per ordenar el territori, una per ordenar i planificar els municipis, una per projectar el reciclatge urbà. Per tant, jo això ho posaria en aquestes quatre grans elements, no? Si entrem per la producció de l'habitatge, jo faria algunes afirmacions. Primera, hi ha que reconèixer tots els agents que intervenen en la gestió dels habitatges. Això vol dir que quan estem produint habitatge, a casa nostra, i parlo amb habitatge, ara parlo amb habitatge en general, no només amb habitatge protegit, però si no ets propietari no hi pinta res. En canvi, a França, que hem vingut, bueno, per la crisi, vam haver de marxar a treballar fora, etcètera, a França les operacions de l'ESAC es fan en unes societats d'economia mixta, en el que no només hi participen el propietari i el propietari, sinó participa l'empresa que fa la promoció dels habitatges, l'empresa que fa la urbanització, hi participen els bancs que deixen els diners, i participen d'alguna manera altres agents en la construcció de la ciutat, no?
hauríem de començar, jo imagino que alguns, algunes de les que esteu presents i escoltant la sessió, teniu aquell cas típic, és a dir, he engegat, he aprovat un instrument de planejament, he aprovat la gestió, m'han fet la sessió anticipada de l'equipament, normalment un equipament més que una zona verda, he construït un poliesportiu, he construït una llar per la gent gran, un casal, una guarderia, he construït alguna cosa, i aquest sector no sortirà, però és que no sortirà de cap de les maneres, perquè està fet amb unes bases econòmiques que no tornaran mai més i tant de bo que no tornin. I per tant, i no tinc mecanisme per això de la reparcel·lació inversa. És a dir, això que dèiem al començament de la marxa enrere no existeix. No existeix. I com que no existeix, no sé com fer-ho i per tant està tot això bloquejat. L'administració és captiva d'aquelles decisions i per tant, d'alguna manera has d'esperar que passi alguna cosa perquè això pugui desenvolupar-se i tirar cap endavant. Aquesta celebro que ja ara ja ho tenim, això, d'acord? És a dir, jo que això, aquesta conferència l'he acabat de muntar d'avui, però com sempre aprofites coses que has fet, jo crec que un habitatge protegit no és un iogurt, això comunitat a Catalunya podem dir que sí, que és cert, un habitatge no és un iogurt. Per tant, l'habitatge protegit no caduca, però això només passa a 3 comunitats autònomes del conjunt de les 17 de l'Estat espanyol. Les 2, per a mi, més adelantades, més que són Navarra i País Basc, això no passa ni a Galícia, això no passa a Galícia, no passa a Andalusia, no passa a Madrid. Un habitatge un habitatge protegit és un iogurt i caduca. És a dir, penseu que el conjunt entre l'any 1956 i l'any 2006, en aquests 50 anys, el 40% de tots els habitatges que es van fer a l'Estat espanyol eren habitatges protegits. 4 de cada 10 eren habitatges protegits. Avui en dia, escassament, queda un 3, un 4% d'aquests habitatges protegits. No pot ser. És a dir, mentre Europa anava fent la reconstrucció europea en base a la musculatura de l'administració pública, Franco va fer la reconstrucció de la recuperació de l'Estat en base als estalvis dels espanyols i les espanyoles que es compraven un pis. I vam donar molts diners en habitatge protegit, però tot això ho hem perdut i tot això ha passat en el mercat lliure. Un tema que jo crec que estaria bé, la llei de territori també va. Per què no alliberem l'arquitectura de la racaneria de traure el màxim aprofitament de la mateixa, no? És a dir, si al final diem que l'habitatge protegit té un màxim de 90 metres quadrats útils, per què donem el sostre urbanístic? Si al final... Llavors el que acaba passant és que el sostre urbanístic s'acaba pervertint la seva finalitat. I recordo un dia un arquitecte que em deia: he aconseguit una pell de 20 centímetres. Aquella pell li costava un ull de la cara. I per què? Pues perquè els 10 centímetres de sostre que guanyava amb habitatge a útil li donava una major rentabilitat econòmica, no? El promotor 4 per replà, etcètera. És a dir, optimitzar sempre, que alliberem, no? Jo moltes vegades faig la broma: intenteu fer una junta de veïns, una comunitat de propietaris, amb un hall d'un dels pisos que fem avui en dia d'habitatge. Veieu, és impossible, perquè les entrades dels blocs s'han convertit en passadissos per arribar a l'ascensor i cap amunt a casa. Abans hi havia uns halls generosos, hi havia butaques, hi havia sofàs, hi havia lloc, no? més, però els espais eren molt més generosos i no fa falta que siguin barris altos, eh? Si vosaltres entreu als blocs del barri de la Mina, a la planta baixa hi ha uns espais que pots posar-hi plantes, pots posar-hi mobles, etcètera. França també fa això. França reparteix amb metres quadrats útils i no construïts. Jo crec que aquest hauria d'estar a la Constitució. Una de les millors aportacions en termes d'habitatge va ser, jo crec, la llei del dret a l'habitatge i la definició de l'OSU, l'objectiu de solidaritat urbana. Jo m'enorgulleixo quan estic a Balears, estic al País Basc, Galícia, València, no sé què, i els hi pregunto: vosaltres teniu l'OSU? Em diuen: no, què és això? Hòstia, doncs l'OSU és una cosa que vam copiar dels francesos, vale? A França és el PIM, és a dir, a França és que tots els municipis de més de 5.000 habitants tinguin un 20%,
Nosaltres hem baixat amb un 15 del parc principal d'habitatges sota algun règim de política social. A França, l'Anne Hidalgo, París, diu no, a casa meva no vull el 20, vull el 30%, per tant, quasi bé un de cada tres habitatges estigui tutelat i controlat per un determinat preu. Diguem-ne, a casa nostra ho hem posat amb un 15%. Bé, un 15% a Barcelona és impossible, però això vol dir que t'has d'esmunyir, has d'ordenyar una mica més el cap per veure com pots arribar en el 15. I en qualsevol cas, si no arribes, seria com allò de l'Eduardo Galeano, diu que és l'utopia, diu que és com l'horizonte que avances i nunca lo alcances, diu entonces no sirve para nada, diu sí, sirve para avanzar. També ens ha de servir això. Per tant, la dotació de l'habitatge protegit, per a mi hi ha tres maneres de l'habitatge protegit, de que en dotem les nostres ciutats d'habitatge protegit. Un són les reserves, l'altre és la qualificació i l'altre és l'adquisició. Reserves, qualificació i adquisició són els tres mecanismes per als quals una ciutat pot arribar a aconseguir que en el seu conjunt dels habitatges, a la seva oferta immobiliària, pugui tenir habitatges protegits. Les reserves és el clàssic, el que han fet tota la vida, d'acord? És això que al País Basc diuen un 40% en les operacions en sòl urbà, un 75% en sòl urbanitzable. Nosaltres d'aquí hem anat evolucionant del 20 més 10 al 30, el 30 ara estem al 40, etcètera, etcètera, i en alguns casos, recordeu l'episodi de les àrees, vam arribar a plantejar fins al 50%. Això són reserves, Això són reserves. Però que serveix, només serveix en aquelles ciutats, en aquells assentaments que hi tenen operacions de transformació conjunta. Nosaltres acabem d'aprovar ara la modificació puntual de Gràcia i en un territori que són 200 hectàrees de sòl on viuen 100.000 persones, no hi ha ni una sola operació de transformació conjunta. Per tant, no tenim ni una reserva d'habitatge protegit. I el llistó a Gràcia és que en necessitaria 7.000. Necessitaríem 7.000. Per tant, què fem? Doncs tirem cap al paquet de les qualificacions, qualificació en parcel·la, d'acord? I això amb diferents elements, O bé la qualificació sobre un habitatge, o bé la qualificació de les plantes baixes, a Gràcia ho hem fet, és a dir, hem qualificat tots els... hem fet una estructura de carrers i hem dit aquests carrers no són comercials, aquests carrers no són neixos d'activitats, aquests carrers són residencials. Permetem l'habitatge en planta baixa, però condicionat a que sigui habitatge protegit. Això és una reserva possible, això ho vam posar a Gràcia. Després, quan vam mirar el tema de les remuntes, jo crec que té molt mala premsa i està malament, perquè no són remuntes, han de ser esgotaments de l'edificabilitat. Jo tinc planta baixa i dos i em queden planta baixa i quatre, doncs aquestes dues plantes que podria fer de més les destino a habitatge protegit. Ja està. Això Gràcia primer ho vam posar, després vam veure que com que tot Gràcia quasi bé està tot ell molt més per sobre de l'alçada del PGM, perquè patrimonialment és un altre caràcter, i això ho vam arribar a treure, i després hi ha també la qualificació, no la reserva, la qualificació en operacions d'una determinada envergadura. Sabeu, Barcelona va dir quan es facin operacions de més de 600 metres quadrats, no quan es facin, en aquelles parcel·les que es puguin fer operacions de més de 600 metres quadrats, el 30% serà destinat a habitatge protegit, serà qualificat en l'acte de la llicència d'habitatge protegit. Això Gràcia van baixar de 600 a 400, estem plantejant aquesta modificació i estem en tràmit a Terrassa també per obtenir, per aconseguir, clar, en aquests llocs on no hi ha operacions de transformació conjunta, on no tinc sectors, per exemple, sobretot en els barris, diguem-ne, més difícils d'accés, que és el centre, Can Aurell, etcètera, etcètera, on té d'alguna manera la possibilitat d'obtenir habitatge protegit vindria d'aquesta qualificació. Em consta que Sant Cugat ha començat un procés també paregut d'aquesta història, no amb aquesta determinació. Santa Coloma de Gramenet ja ha començat també aquest procés de l'exigència que en l'acte, jo crec que és absolutament lícit i legítim, perquè és que aquella finca, estem fent ara a Sant Sebastià, i també els hi proposava allà a Donosti, dic, home, és que les finques valen una pasta i aquest propietari no ha fet absolutament res, que menys que quan facin una renovació integral, quan facin una rehabilitació, quan facin una nova edificació, doncs, escolti, 7 habitatges siguin lliures i 3 habitatges siguin protegits. Tot això després s'ha de modificar. I, finalment, deia, reserves, qualificació i adquisició, d'acord? Les reserves són els sectors, la qualificació són les parcel·les, l'adquisició pot ser
expropiatòria, escolti, destino, a Gràcia han destinat, si no recordo malament, sembla que eren dos solars, dos parcel·les d'habitatge protegit, i per tant el mecanisme és l'expropiació directament, o el que Barcelona té d'entendre que tot Barcelona és una àrea de tanteig i retracte, i per tant en cada operació l'obligació de notificar-li a l'administració, i l'administració per preu, s'ho pot arribar a quedar. És a dir, per tant, tenim una assignatura pendent de respecte a tota aquesta història. Deia, eines per regular l'habitatge, eines per ordenar el territori. Jo crec que aquesta és una de les grans assignatures pendents que tenim en un territori que té un mosaic molt petit, i a més molt diferent. Per això aquí baix us he posat els dos municipis, el més gran de tota Espanya i el més petit de tota Espanya. ¿Vale? El municipi Emperador, que és una peça petitona, aquí enganxat a València, que fa 300 hectàrees. Un poble que té 300 hectàrees. I després hi ha Càceres, que té 175.000 hectàrees. Càceres, el municipi més gran de Catalunya, està al voltant d'unes 25.000 hectàrees, Tortosa en té 22.000, i els municipis més grans de Catalunya estan per aquesta part d'aquí dalt del aquesta part d'aquí dalt del Pirineu. Tortosa és aquesta d'aquí, són 22, d'acord? Doncs a Càceres hi ha un municipi que té 6 vegades la dimensió d'un municipi de casa nostra. Això suposa, diguem-ne, la necessitat. I un mosaic molt petit, fixeu-vos. Per tant, jo moltes vegades dic, jo crec que tenim una assignatura pendent encara, és de si volem ser com França, o volem ser com Finlàndia, d'acord? I us poso dos aquí. França, Espanya i Finlàndia, d'acord? Espanya, tenim una població de 47 milions d'habitants i amb 8.000 municipis, d'acord? Per tant, tenim, diguem-ne, un mosaic en el que tinc una mitjana de superfície i una mitjana de població de 5.000 habitants per municipi. Mireu França. França són 67, 36.000 municipis, per tant, té una mitjana de 1.800, d'acord? Per tant, el mosaic a França és molt més petit que el nostre, molt més petit que el nostre. Mirem Finlàndia. Finlàndia és un estat, un país d'aproximadament uns 6 milions d'habitants, 342 municipis. A Finlàndia no existeixen municipis de menys de 10.000 habitants. Jo quan dic si volem ser com Finlàndia o com França, perquè jo crec que estem més prop de França que de Finlàndia, claríssimament, però llavors això és el que fa França. És a dir, França reconeix el valor individual de Monsieur Le Maire, que és l'alcalde de la Comune, però llavors instrumenta la comunitat de comuns, d'acord? I això recentment ho ha canviat. No sé si sembla que va ser el Macron, que recentment ha augmentat la comunitat de comuns de 5.000 habitants a 15.000 habitants. Per tant, vol dir que hi ha uns territoris, ja sabeu que a França hi ha la comune, el departament, la regió, l'etat, és a dir, hi ha com quatre nivells de l'administració, però dins del nivell municipal hi ha la comunitat de comuns, d'acord? Vol dir que els municipis d'aquí han de participar i han de compartir els ingressos d'una activitat econòmica. Per tant, si una activitat econòmica ve aquí, això no s'ho queda aquest, sinó que això s'ho reparteixen entre tots. Per tant, aquest principi d'equitat territorial, aquest principi de repartiment territorial que els nostres veïns francesos tenen i tenen molt ben implementat. Per tant, que situa això? És a dir, quan estic dient passar de 5.000 a 15.000 i em situo en el mosaic finlandès. Per tant, per això casa nostra no existeix. Trobo que un dels errors, no és un error, però una de les coses que va passar és la llei de bases de règim local, que en el seu moment, sortint de la dictadura, els ajuntaments els hi vam donar absolutament tot. No va res contra els ajuntaments, Déu me'n guardi, que em donen també molta feina i treballo molt pels ajuntaments. Però els vam donar absolutament tots els ajuntaments, sense ser conscients que hi ha ajuntaments grans, hi ha ajuntaments madurs, hi ha ajuntaments mitjans, però més del 50% de municipis de Catalunya tenen menys de 1.000 habitants. Això suposa un lío de tècnics, no sé què. Ens hem inventat el dels Consells Comarcals, però no acaba de funcionar, etcètera, perquè és un instrument de gestió. A casa nostra, jo, aquesta acaba, 1, 7, 42, 135, 247. Som un país, una nació,
7, que no són 7, que són 8, perquè aquí ha aparegut el PND, 7 divisions territorials, 42 comarques, 135. Això és el mapa de les 135 unitats de paisatge. I aquesta és una altra de les assignatures pendents. Aquest quadre em sembla que és molt bonic perquè reflexa molt claríssimament realitats molt diferents. En aquí dins, això és la plana de l'Urgell, aquí dins la plana de l'Urgell, hi ha 40 planejaments municipals, 40 planejaments municipals que regulen una realitat que morfològicament, paisatgísticament, el plano és molt bonic, perquè es veu, identifica perfectíssimament, tal com diuen els de paisatge, no hi ha mai una ratlla, el paisatge no s'acaba mai amb un límit, sinó que hi ha un primer pla, un pla de fons, un pla mig, un pla fondo, etcètera, etcètera. Però podríem arribar a dir que aquí passen unes coses que són diferents d'aquí, aquí són diferents d'aquí, aquí a casa meva són diferents d'aquestes d'aquí dalt, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, sí, necessitem instruments, que el que no pot passar és el que passa aquí al Penedès. D'acord? El Penedès, sabeu que és el territori, segurament un dels territoris no urbanitzables o d'espais oberts més rics de Catalunya, amb un mosaic de municipis molt gran, és a dir, que regulen 40 maneres diferents de posar els cellers, 40 maneres diferents dels magatzems agraris, 40 maneres diferents, això no té cap lògica, perquè aquestes línies, que no sé si arribeu a veure, que són molt finetes, que són les línies dels termes municipals, el paisatge no n'entén, d'aquestes línies. Per tant, necessitem instruments d'una escala més enllà, que vagi més enllà del propi municipi. Per planificar el territori, planificar el municipi. ¿Vale? Per planificar el municipi, bum, ara aquí tenim en diem el PGOU, ¿vale? PGOU, això és un error ja d'entrada a total i absolut. Pla General d'Ordenació Urbana. ¿Vale? És a dir, és el sòl no urbanitzable, no hi compta. ¿Vale? N'hi ha alguns que es diuen PGOUs, majoritàriament són PGOUs. A Catalunya li hem dit POUM, que és el mateix que aquest d'aquí, que el POUM. A Galícia en diuen PEXOM, ¿vale? Però tot això són PGOUs. I la U és com si el no urbanitzable no m'importa, és absolutament residual. Jo crec que l'instrument aquest del POM és un instrument que hi ha moltes comunitats i ja li han començat a fer un meneo. Un dels articles respecte al PGOU i aquest mosaic que vèiem abans que està a la llei de territori, que esperem que algun dia aprovi, que jo crec que està molt bé, són aquests dos, el 5 i el 6, els municipis vinculats per un pla d'ordenació del territori a una àrea urbana especialitzada d'activitat econòmica d'interès municipal han de participar en la gestió urbanística i en els ingressos de dret públic obtinguts amb motiu de la construcció d'edificacions o el desenvolupament d'activitats. Per tant, en allà on hi hagi una àrea urbana delimitada i hi hagi una activitat, sigui un centre comercial, sigui uns molinets, no sé què, això s'ha de repartir entre tots aquests. Ho celebro i em sembla que està d'acord. I després l'article 6, que és aquest del reconeixement de la diversitat social i territorial de Catalunya. Catalunya no és mesetària, ho acabem de veure ara, Catalunya és molt diversa i, per tant, evidentment, a cada municipi li han de demanar unes coses diferents. La llei ja estableix com aquests quatre tipus de plans, d'acord? El que en diu les normes de planejament, els plans d'estructura municipal, els plans d'ordenació detallada, els plans d'estructura intermunicipal, d'acord? Això són pels petits municipis, d'acord? Per aquests que tenen menys de 1.000 habitants, que no tenen programes d'extensió, que tenen un creixement vegetatiu, això són més del 50% dels municipis, només hauran de fer normes de planejament i prou. I llavors, aquest monstre del pla general es divideix en dos instruments. Estem fent com el País Valencià i com Balears. Hi ha el pla d'estructura i el pla d'ordenació detallada. Ojo, perquè nosaltres estem patint ara a fer la nit, fer el pla d'estructura i el pla d'ordenació detallada. I és el doble de feina que no pas abans. Si no voleu el doble, no. És a dir, no ha servit per simplificar, sinó que, bueno, jo crec que Balears s'ha equivocat i ho dic amb tota la confiança i amb tot el carinyo. Diu, la primera vegada que revisaràs el pla, faràs els dos documents. Faràs el pla d'estructura i el pla d'ordenació detallada. I això suposa que és una feinada increïble perquè bueno, si ho tinc que fer, doncs ja, per este camí no hacía falta tantes alfes. Per tant, doncs, també és veritat que Felanitx és un municipi
que estem redactant ara, que és de l'any 1969, per tant, és un pla anterior a la llei d'urbanisme i ordenació de suelo de l'estat espanyol. Bueno, a Catalunya faríem aquesta cosa, el pla d'estructura i el pla d'ordenació detallada. Jo crec que tot això se li donarà, jo cada vegada apostaria perquè aquest document fos un document molt simple, molt senzill, que es pogués fer amb un mandat, que es pogués fer amb 3 anys, etc etc etc. I aquest no cal fer-ho tot. Jo crec que la gran aposta és que això no cal fer-ho tot. Jo puc fer el pla d'ordenació detallada del centre històric, o jo puc fer el pla d'ordenació detallada de l'Eixample, o jo puc fer el pla d'ordenació detallada, això és a la valenciana, eh? La valenciana no tenen així. Tu ara quan fas, l'altre dia sortia un concurs, ens van presentar la part oest de València. És a dir, hi ha tot un tros que ja tenen un pla estructural i l'ordenació detallada. I després aquesta necessitat del reconeixement de que es poden arribar a fer plans d'estructura, d'acord? I per tant, com a pla d'estructura, el contingut del pla d'estructura el que ha de tenir és això, l'estructura general i orgànica del territori, d'acord? Jo per a mi sempre dic que el contingut d'aquests plans haurien de ser avanços dignificats, eh? No un avanç de taques, sinó la construcció col·lectiva d'allò que volem entre tots plegats i ben posat sobre el Vallès. I finalment, el tercer paquet és aquest que en diríem de la necessitat del reciclatge urbà. És a dir, hem dit, necessitem nous instruments per ordenar el territori, necessitem nous instruments per ordenar les nostres ciutats i, evidentment, el que necessitem imperiosament són nous instruments pel reciclatge urbà. Si al començament de la sessió hem dit que el segle XIX va ser el segle dels eixamples, el segle XX ha estat el segle de les extensions i el segle XXI ha de ser el segle del reciclatge urbà, evidentment el que no podem anar és amb un instrumental, que encara és herència, com aquell que diu, de la Ley de Suelo y Ordenación Urbana, que decía, bueno, en la ciudad hay los planes parciales, que es para los suelos de extensión, y después están los PERIs, los planes especiales de reforma interior, que es lo mismo, però en suelo urbano. Mentira, cochina. Mentira, cochina. És a dir, jo quan era petit, la meva mare em deia baixa la brossa, i jo baixava la brossa doncs, com això. Jo no diferenciava absolutament res. Tot ho fotia més igual, amb una mateixa bossa, tirava el plàstic, etc etc etc. Avui en dia, continuo baixant la bossa, perquè mons fills no la baixen, però avui en dia, sí, no tinc tants contenidors com aquests, però normalment tinc 4 contenidors. Eh? Tinc el paper, el plàstic, el vidre, el rebuig i a vegades tinc també l'orgànica. Amb aquesta foto d'una cosa brasileira n'hi ha fins a 6 continguts. Què vinc a dir? Que avui en dia, en funció de la naturalesa de l'element, sigui plàstic, sigui vidre, sigui en piles, sigui rebuig, etc etc, jo haig de posar això en un lloc diferent. Per tant, la meva pregunta és fàcil, és a dir, el reciclatge urbà ha d'identificar diferents tipus d'operacions. I aquestes operacions dependran dels atributs, dels atributs de les coses que tinc que fer, d'acord? És a dir, quan estic fent extensió, normalment l'extensió tot és consum de sòl. El reciclatge, per tant, aquestes actuacions en funció dels diferents atributs, doncs en direm que són de reciclatge o d'extensió, quan estic treballant. M'interessa sobretot aquestes d'aquí dins. Les d'extensió, que és això, extendre la ciutat, és relativament senzill. On hi ha oliveres, poso pisos. On hi ha cereals, poso habitatges o activitats econòmiques. On hi ha arròs, poso polígons industrials. On hi ha garriga, poso blocs de formigó. Tot això és a dir, la problemàtica de l'extensió és molt senzilla. Només hi ha un tema de suport i de paisatge i ja està, ja s'ha acabat. No hi ha més problemes. Si el suport és pla o és pendentut o és arrugat, etcètera, etcètera, no? Llavors hi haurà alguns temes de paisatge i tota aquesta història. Quan estem parlant d'una operació de reciclatge urbà, és una operació molt més complexa, que dependrà d'aquests atributs. Eh? És a dir, haurem de veure si la finalitat de l'actuació és una dotació o és una transformació. Per tant, si faig allò per generar atributs nous o per transformar allò que hi ha. Hauré de saber també si la finalitat d'aquesta nova operació, quina funció li otorgo, d'acord? I, per tant, si és residencial o és no residencial, o és multifuncional, per tant, això també incidirà. Hauré d'anar al tanto amb l'escala, perquè hi ha escales que són
de barri, escales que són de ciutat i escales que són de territori, d'acord? I per tant hi ha operacions de reciclatge urbà, per dir-ho d'alguna manera, que no són més que el completament d'un tros de la trama ja existent, altres que ja tenen una significació, diguem-ne, de ciutat, i algunes que poden tenir una significació de territori. Tindré operacions que són molt petites, hi ha molt petites, hi ha operacions d'aquestes de reciclatge urbà. Nosaltres estem fent ara planejament i estem fent operacions de reciclatge de 3.000 metres quadrats, de 5.000 metres quadrats, molt petites, no? I en el mateix moment estem fent operacions, diguem-ne, com de gran dimensió, de 30 hectàrees, d'acord? La capacitat de la fragmentabilitat per a mi és una condició molt, molt important de les figures de planejament, que vull dir, hi ha operacions d'aquestes que es poden triturar en peces molt petites. Per això m'agrada la peça del mosaic, no? És a dir, si coneixeu la fragmentabilitat, té a veure, diguem-ne, com no sé, els qui tingueu o hagueu tingut criatures i no sé què, haureu passat, si heu tocat tota la línia de l'ego, no? L'ego comences amb el primo duplo, que és una peça així grossota, després hi ha el duplo, després hi ha el bàsic, després hi ha el tècnic, no? I per tant, en funció, és a dir, i al final totes s'enganxen entre elles, eh? Però n'hi ha unes que té una fragmentabilitat molt gran i unes que té una fragmentabilitat molt petita. La sostenibilitat en els tres pilars, la sostenibilitat econòmica, la sostenibilitat social, la sostenibilitat ambiental, la viabilitat i la viabilitat econòmica, ojo al dato, perquè viabilitat no té a veure amb inversió directament, perquè podem tenir... La viabilitat és un producte que surt de la inversió i del retorn. Jo puc tenir una inversió molt gran, d'acord, amb un retorn petit o amb un retorn gran, per dir-ho d'alguna manera. I tinc, perdó, la inversió pot ser petita o gran, d'acord? És a dir, una operació d'aquestes em pot costar un milió d'euros, estem fent ara Sant Sebastià, no? I ens diuen, hòstia, si tenim un problema a Tasco i Dula, que és que van 3.000 viviendas, i diu, claro, hay una inversión de unos gastos de urbanización de 150 millones de euros. Dic, què? Per 3.000 habitatges, 150 milions d'euros? Perquè us heu tornat bojos o què? Diu, bueno, tendremos que subir a 6.000 habitantes. Dic, home, no ho sé, pot ser que pensem, si reduïm aquests 150 milions d'euros a 22, no? Llavors potser serà viable econòmicament. Per tant, hi ha un tema de rendibilitat, hi ha un tema d'inversió gran o petita, però sobretot hi ha un tema de retorn. Hi ha un tema de retorn, és a dir, tu estàs fent un sector d'activitat econòmica i un dels teus clients, un dels teus operadors, bé, tu ets una administració pública que ha tirat tot endavant això, tota aquesta història, no sé què, un de les operacions grosses, no sé, es diu Mercadona, es diu Decathlon, es diu Amazon, no sé què, que et compra el sol, res, a l'endemà de l'operació, i per tant això té un retorn superràpid, d'acord? I per tant allò, res, no passa ni un any, ja tens venut el sol, per tant, encara que aquesta inversió sigui molt gran, el retorn és molt petit i per tant això fa que l'operació sigui viable econòmicament. La iniciativa, i observeu que hi ha iniciatives públiques, privades, mixtes, pot ser tota aquesta història, i, no sé què, i després també tot el tema de la gestió del que per mi és un capítol superimportant, de la gestió del reciclatge urbà. Eh? I llavors hi ha gestions que són molt simples i gestions que són molt complicades. En general, les gestions del sòl urbà, del reciclatge, és una gestió d'aquestes que en diria complexa. Per tant, aquests 10 atributs, d'alguna manera, són els que em serviran per establir aquesta, el que jo en dic, una taxonomia del reciclatge urbà i, per tant, jo tipològicament identifico com 5 grans paquets de possibles tipologies d'intervenció. El que en dic, les àrees d'especial atenció, després anirem veient totes i cadascuna d'elles el seu contingut, les àrees de remodelació urbana, les àrees de completament o dotació, les àrees de transformació d'usos, que aquesta és la més complicada i la més complexa de totes elles, i aquí hi ha dos subtipologies, les àrees d'oportunitat de noves funcions i les àrees de transformació seqüencial, i les àrees de centralitat significativa. D'acord? Aquests 5 grans grups d'operacions, en certa manera, estan contemplades ja a la llei de territori i literalment a la llei d'Astúries, les he posat així literalment, tal com es diu aquí. Àrees d'especial atenció, àrees de remodelació urbana, àrees de completament o dotació, per a la dotació, àrees de transformació d'usos i altres àrees de centralitat significativa. Cadascuna d'elles tindrà, haurà de tenir
una regulació específica, hauria de fer una regulació, diguem-ne, particular i de diferent manera. Nosaltres, si avui no tenim temps, perquè això és com una mena de pinzellada, però si jo tingués que parlar dels requeriments, els drets, ja sabeu el que és, els drets són els ingressos, els requeriments són quatre. A mi els requeriments són quatre. En tota l'operació urbanística hi ha quatre requeriments. Un, les cessions d'aprofitament urbanístic. Ojo al dato, aprofitament urbanístic, no plusvàlua, aprofitament urbanístic. A Colòmbia et fan cedir entre el 30 i el 50% de la plusvalua. Aquí et fan cedir entre el 10 o el 15 i la llei de l'Estat et permet fins al 20% de l'aprofitament. Però aprofitament i plusvalua són autistes, ja ho hem comentat abans. Jo puc tenir una operació de 20 d'aprofitament, d'acord? I una altra operació, una operació A, 20 d'aprofitament, i una operació B, 20 d'aprofitament, d'acord? Bé, molt bé. Doncs totes dues cedeixen dos, d'acord? Totes dues cedeixen dos. L'operació A, que té 20 d'aprofitament, té 18 de despesa. L'operació A, que té 20 d'aprofitament, té 18 de despesa. Per tant, el benefici, la plusvàlua, l'increment de valor d'aquesta operació és 2, que és el 100% de la cessió que tinc que fer, perquè he dit que he decidit 2. I, en canvi, l'operació B, que té 20 d'aprofitament, té 2 de despesa. Per tant, té un balanç, un diferencial de 18. Per tant, d'aquests 18, cedeixo 2, encara en guanyo 16. Per tant, amb una operació, el promotor, el propietari, el que pren la iniciativa, es queda sense res, per dir-ho d'alguna manera, del teòric benefici, això no passa mai, ho sabeu, estic fent una mica de broma, però amb l'altre, l'administració es queda amb 2 i el propietari es queda amb 16. Per tant, l'administració, el propietari fa 8 vegades més que l'administració. Això no entra en lloc. Quan la Constitució diu l'administració participarà de les plusvalues, diu plusvalua, no diu aprovechamiento. I la llei de Madrid parla en alguns llocs de la rendibilitat econòmica. Nosaltres això ho hem traspassat. És un capítol que jo crec que hem d'acabar de munyir i ordenar. Us deia quatre requeriments. Cessió d'aprofitament, cessions de sistemes, de dotacions, que en diu la llei, dotacions de zones verdes, dotacions de viari, dotacions d'equipaments. Viari i zones verdes generen despesa d'urbanització, que és el tercer requeriment. Despeses d'urbanització. No és el mateix les despeses d'urbanització amb una operació d'extensió com una operació de reciclatge. El cas de la mina, jo ho tinc molt clar. La mina va costar 51 milions d'euros de despeses d'urbanització. D'aquests 51 milions d'euros, 17, un terç, eren obra urbanitzadora. Els altres dos terços eren indemnització d'activitats i indemnització de sostres. Per tant, quan toques reciclatge urbà, toques indemnitzacions que no estan amb l'extensió, perquè amb l'extensió, com a molt, indemnitzaràs 4 masos i poca cosa, però no toques res. I el quart requeriment són les exigències d'habitatge protegit. Per tant, tots aquests quatre requeriments, amb cadascuna d'aquestes 5 tipologies, s'hauran de modular. Jo sempre he dit, escolti, si faig una operació a Bellvitge, si faig una operació a Ciutat Meridiana, haig de posar més habitatge protegit? Per què? Perquè si tot el que hi ha ja en té prou. Tot això és el que no tenim temps avui, però avui només poso les pinzellades d'aquestes 4 tipologies, d'aquestes 5 tipologies. Les àrees d'especial atenció, què són? Per a mi es corresponen amb els barris febles, els centres històrics, els polígons d'habitatge massiu, les àrees suburbanes, allò que la llei de barris, la llei de barris de Catalunya, que per cert ara hi ha una iniciativa de fer una segona llei de barris de Catalunya, on viu gent, no sé què, i diu, escolti, a mi no m'agrada la paraula barris conflictius i procuro evitar-la, tot i que a vegades que et pot arribar a sortir, prefereixo parlar de barris vulnerables, barris dèbils, barris que precisen especial atenció. I aquests haurien de tenir un capítol a part i diferent. És a dir, l'operació que a Tortosa han fet sobre el barri de Sant Jaume, aquest barri que és un barri de pauperat, dur, tronat i no sé què, on introduïm un nou carrer per aquí, que en diem l'operació del carrer del mig, que ha de servir per regenerar. Tot això que et proposem tirar és que és ruïna pura, ja, és ruïna pura. Avui no tinc temps d'explicar-ho, ni molt menys, però és això, és una operació, però aquí no em digui vostè que tinc que fer els instruments aquí, m'obligui a fer habitatge protegit i em farà tantes percentes una verda i no sé què, no, hauria de tenir una altra regulació. O algo similar, en aquesta operació que s'està fent a Viladecans, al Pla de Ponent, amb una realitat que ja veieu, no?, uns polígons aquí, un gran equipament aquí, una escola i una sèrie de polígons en aquest sentit, no?
on té el que estem plantejant, doncs és un gran saló central, que estructuri també uns verds en aquest sentit, que pensi en la correcta disposició dels usos amb la planta baixa i que front a aquesta imatge actual que és, que ara ja no és, perquè ja s'ha començat a fer, no? Pugui haver el traspàs aquest de disposar d'un element que em permeti, per aquí, que tot això són culs de sac i no sé què, permeti enllaçar en aquest punt d'aquí, que és molt, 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 molt suggerent, de Gavà a l'altra part. No? O per la crisi vam tenir que marxar a França a treballar i vam tenir la sort, bueno, estem treballant encara amb aquest barri, que és la Castellan. La Castellan, jo sempre dic, la mina és una guarderia comparada amb la Castellan, perquè això és el mosaic dels barris vulnerables de Marsella, que és com una mena de sarampió tot esmicolat, perquè va hi haure una decisió de no fer operacions més grans de 1.000 habitatges, i una d'elles és aquesta, la Castellan, no? Ja veieu, això és l'ordre obert de l'arquitectura, que acaba construint això, acaba constituint això com si fos una fortalesa, que diuen ells, un castell absolutament tancat. I aquí posa un dealer, que són aquests nanos encaputxats que controlen el món de la droga i no sé què, em posa un altre aquí, i ja està, ja tinc el castell controlat, d'acord? Per tant, aquí no hi entra absolutament ningú. Aquest és l'esquema de funcionament del barri, que aquí no hi entres, no hi entres mai, i si entres no surts. A mi em van dir, escolta, aquí no entres perquè els nanos van amb Kalashnikov i potser si entres igual no surts. No hi entrarem, veieu que tots són culs de sac, d'acord? I el que nosaltres vam proposar en el seu moment, és obrir, passar com una mena de pinta de carrers, no?, que permetessin connectar les diferents parts del barri. Per tant, això suposa que sobre aquesta estructura ensimismada, tancada, relacionada i no sé què, el que fem és obrir, bueno, mitjançant doncs, un trencament aquí i passo per aquest costat d'aquí, trencament, tiro això d'aquí, tiro el bloc aquest d'aquí, que aquí és on vivia el germà del Zinedine Zidane. El Zinedine Zidane surt d'aquest barri d'aquí. Aquí hi ha un bloc, la Turca, 15 plantes, 90 pisos. Jo pensava que això no ho tiraran mai. Ja ho han tirat, vale? I per aquí hem obert també i ho estem fent. Nosaltres tenim el cas de la mina, que és conegut i no sé què, tota aquesta operació de la Rambla Central. El Ribes deia planifica que algo queda i, bueno, d'aquesta imatge del 2003, doncs algun dia doncs veus que això s'ha fet i s'ha passat. Ara, amb el bloc Venus, doncs no hi ha manera, no han pogut, és a dir, el que a França ha estat possible. Per què? Perquè allà és 100% habitatge de lloguer i, en canvi, aquí som 100% habitatges en propietat i, per tant, això vol dir uns instruments molt, molt diferents. El segon paquet és les àrees de remodelació urbana, que això són els alveols que hi ha dins de la ciutat, els forats que hi ha dins de la ciutat, i que, per tant, aquests sí que són uns clàssics, que l'únic que has de fer és delimitar-ho bé, correctament. És a dir, quan vam arribar a Valls, tot això d'aquí, era un únic sector. Això és impossible que surti. En termes de gestió, per això quan parlo de l'urbanisme possible, hi ha aquests dos principis bàsics i fonamentals, com menys millor i com més iguals millor. Per tant, el que vam fer és una operació que eren 70, 140 i 70, per tant, això són 300 habitatges, que això Valls no s'ho traga ni amb forceps, no? Dimensionar tres operacions petites, de 70, de 140, de 70, d'acord? Cadascuna d'elles eliminant totes aquestes operacions, que no tenen, tots aquests edificis que no tenen res a veure amb això, i agafant només el que sigui senzill, el que tingui uns costos viables econòmicament, bueno, això ja està aprovat i espero que funcioni. No? El tercer bloc és aquest de les àrees de completament o reompliment. Per mi aquest és un dels reptes, que és què fem amb la baixa densitat. Què fem amb el tema de la baixa densitat que ens obre? Hi ha una sessió només parlant de mesures per resolucionar la baixa densitat. Ara només estem tipificant aquesta cosa. Jo crec que hi ha una gran aportació a la legislació estatal que no hem traspassat bé a Catalunya, que és les actuacions de dotació. Vale? La llei estatal reconeix que a la ciutat hi ha dos tipus d'actuacions de transformació. Les operacions de transformació poden ser de dos tipus. Poden ser d'urbanització y de dotación, ¿vale? Y las de urbanización pueden ser de nueva urbanización o de reforma de la urbanización. Bien, y las tasas quedan aquí. Las de nueva urbanización serían los sòls urbanitzables. Per les comunitats autònomes ens queda què fem amb les actuacions de reforma de l'urbanització. Perquè després les de dotació ja no les ha situat bé, que és poner algo más de lo mismo.
Vol dir, jo amb la baixa densitat no crec amb la densificació generalitzada a tot arreu, sinó crec amb el que en diem la intensificació intencionada. Intensificació intencionada. I això és el que han proposat a Bergondo. Bergondo és un poble, li diuen el poble del Foyer, perquè es feien joies fa molt de temps, però segurament també perquè l'única oferta residencial de Bergondo, l'única oferta, quan dic l'única vol dir el 92% de l'oferta residencial de Bergondo, són oferta unifamiliar aïllada. Parcel·la de 1.500 metres, 1.500 metres, 150.000 euros de repercussió per l'habitatge, perquè només pots fer un habitatge unifamiliar. I, per tant, clar, la gent marxa, clar, els joves no poden pagar, no poden pagar. I, a més, després construeix el xalet. No poden. Per tant, li proposo a l'alcaldessa, l'Alejandra, dir, oye, ¿qué te parece si en el plan identifiquem, no a tot arreu, sinó identifiquem uns llocs que en diem que són aquests d'aquí, d'acord? Que són les unitats de promoció col·lectiva, vale? Les unitats de promoció col·lectiva. Unitats de promoció col·lectiva venen a ser un mecanisme en el que tu compres una parcel·la de 1.000 metres quadrats o de 1.500 metres quadrats on es poden fer 1.000 metres quadrats, per dir-ho d'alguna manera, i en lloc d'una casa unifamiliar fas un habitatge cooperatiu, algú pregunta el tema de les promocions cooperatives d'habitatge en el xat, doncs precisament això, fas habitatge cooperatiu i on es podia fer un habitatge, doncs en deixes fer 7, en deixes fer 10, amb règim de cohousing, en règim de cohousing, per tant, amb un dret concessional, per això dic que això és una cosa que ha de tutelar l'administració. Jo et deixo que tu tinguis el que ara li han donat el premi Mies van der Rohe de la Borda, d'acord? Durant 75 anys i després això tornarà a passar a mans de l'administració. Això, en certa manera, que és amb aquest territori d'aquí poder posar el que els francesos en diuen els intermediats, no? Això més o menys ho han fet molt similar ho han fet a Sant Quirze del Vallès. Sant Quirze del Vallès rep producte d'un 10% d'aprofitament mig, dos sòls on té dos parcel·les, on una pot fer un habitatge de 350 metres quadrats i l'altre un habitatge de 350 metres quadrats, doncs jo li proposo a Elisabet, l'alcaldessa, discutir i juntem les dues parcel·les i en lloc de fer dos xalets de 700 metres quadrats en total, fem 10 pisos cooperatius de cohousing, l'oferta, i per tant, sí, fem una qualificació dual, perquè ningú em pugui dir que estic allò malmetent el patrimoni no sé què, no sé quantos, de l'administració, que pugui fer habitatge lliure, unifamiliar, o cohousing, dos habitatges o 10 cohousing, d'acord? I en definitiva és tota aquesta cosa de les intermediàries. Les intermediàries és aquest model francès que nosaltres hem aplicat també en algun cas, en el que d'alguna manera té una mala traducció a casa nostra. Això són intermediàries, són això, és a dir, tothom té, diguem-ne, un espai exterior, una terrassa, un jardí a darrere, però tothom té un accés a casa seva. Jo moltes vegades dic que entre l'habitatge individual i l'habitatge col·lectiu la gran diferència és el número de claus que tens a la butxaca. En un xalet tens una clau i en un pis tens dos claus, la clau del portal i la clau de casa. Això són habitatges intermediaris. Això és l'habitatge intermediari, d'acord? Hi ha sempre un accés individual, sempre hi ha una terrassa o un jardí i el que hi ha són moltes combinacions d'habitatges superposats. Per tant, d'alguna manera, no inventen la sopa d'all, ¿vale? Això són les fileres evolucionades i ben portades, d'acord? El de transformació d'usos, aquest jo crec que és el gran capítol i el més difícil, sobretot quan estem patint, una situació econòmica com la d'ara, jo aquí sí que diria hi ha com dos grans operacions. Per a mi hi ha les àrees d'oportunitat de noves funcions, per exemple, estem parlant d'això, les àrees són aquells llocs, antics llocs industrials obsolets, etcètera, però que quan han fet l'alta velocitat per aquest costat d'aquí es transforma en un territori de nova oportunitat, això és a Vilafranca del Penedès, i de fet l'Ajuntament hi ha aprovat tota la modificació aquesta que nosaltres vam engegar en el seu dia i ells l'han acabat de portar a terme, no?, per generar una nova oportunitat en què hi ha un manteniment
hi ha la idea de manteniment del patrimoni, una mixtura d'arquitectures i usos i funcions en aquest nou espai que s'ha generat perquè això que era una antiga barrera ara ja no és una barrera i per tant és un possible lloc de relació. I després hi ha un altre que és molt suggerent, que és aquests que en diríem de la transformació seqüencial. Jo crec que el del 22@, que és transformacions, i el 22@2000, hi ha dos 22@, hi ha 22@2000, 22@2022. Doncs el 22@2000, que és allò, me transformaràs tota la illa de cop, etcètera, etcètera, això és impossible, perquè això és no atendre el temps diferencial de cadascuna de les parcel·les. Per tant, és això que en diem de les àrees de transformació seqüencial, que vam explorar una mica a Sant Andreu de la Barca i que hem implementat amb alguns altres ajuntaments, però Sant Andreu no ho vam acabar provant, però ara, per exemple, a Mollet ho estem fent a Sant Quirze, que són les àrees de reprogramació. D'acord? Això és el Sant Andreu de la Barca, la part industrial, la part plurifamiliar, la part d'unifamiliar. D'acord? Aquests són tots els tres grans polígons de Sant Andreu de la Barca, el polígon nord-est, que és aquest d'aquí, el polígon del Camp Llarg i el polígon de Can Sunyer, que total són 130 hectàrees, és una castanya. Ara estem portant el projecte de reparcel·lació d'aquesta història d'aquí, molt i molt complicada, però una realitat que, diguem-ne, en termes de dimensió, doncs hi ha parcel·les grans i parcel·les petites, hi ha amb unes ocupacions, hi ha ocupacions que són molt poques, hi ha ocupacions que són molt grans, amb uns nivells d'estructura de la propietat també que són molt diferents, unes antiguitats de les edificacions, doncs hi ha edificacions que són molt joves, hi ha unes edificacions que són molt antigues, i tot això dona una sèrie de factors de reprogramació, factors de la transformació, que ens venen a dir que hi ha determinats sòls d'aquí que tenen unes possibilitats d'assolir. Jo a vegades sempre pregunto per què el 22A de Barcelona tot és 2 metres quadrats de sostre i metre quadrat de sòl, i si surto de Barcelona doncs tinc 1 metre quadrat de sostre i metre quadrat de sòl. Discutim. Jo crec que hi ha activitats d'aquestes que permeten una certa reprogramació, que permeten una certa possibilitat de transformació i, per què no, doncs que tinguin també una altra edificabilitat, etcètera, etcètera. I això és el que té a veure amb aquesta idea de la transformació seqüencial, que comentàvem i que dèiem. I, finalment, l'últim d'aquestes 5 tipologies, si en dic les àrees de centralitat significativa. I això és, doncs està clar, es corresponen amb actuacions centrades en àrees de nova centralitat, amb mescla d'usos i activitats significatives, que suposen els grans projectes singulars de la ciutat. D'això quants n'hi ha? D'això n'hi ha un cada 30-50.000 habitants. És a dir, a Tortosa no vagis a buscar 7 àrees de centralitat significativa perquè no dona per això. A Vic tampoc, a Mollet tampoc, d'acord? És a dir, a Terrassa, home, a Terrassa ja són 200.000, potser en podria trobar 3 o 4, però són faves comptades. El cas aquest que ens ocupa és el cas de Montmeló, que també estem fet amb aprovar el pla. Montmeló, evidentment, el pla de Montmeló neix amb 4 grans afirmacions: integrar el circuit de Catalunya, que està a l'altra part, completar per reestructurar tota aquesta part nord de Montmeló, reciclar, obrir la ciutat al lliure territori. Però Montmeló tenia una ferida, que és el pas del tren pel mig de la ciutat, que diferenciava el Montmeló de dalt del Montmeló de baix. D'acord? Això, aprofitant que ve tota l'alta velocitat, l'Ajuntament diu: ei, doncs m'integraràs a l'alta velocitat, of course, però també m'integraràs al Rodalies o al de proximitat, que passa per aquest d'aquí. S'arriba un pacte, sí, però ho pagaràs tu, vale, d'acord, però no sé què ens van, doncs llavors hi ha una operació, vale, que és tota aquesta integració, que és l'oportunitat sobre un municipi que té un eix, que és del carrer Major, sobre aquesta banda d'aquí, doncs la possibilitat de tenir un saló, que ja s'ha començat a construir, s'ha començat a fer, en aquesta part d'aquí, que és un carrer d'una dimensió territorial molt més gran, on hi poden anar noves arquitectures, noves funcions, nous equipaments, i per tant, una nova manera de fer. Per tant, són 5 mecanismes, 5 situacions o 5 elements en els que, d'alguna manera, el que jo proposo i el que afirmo i el que dic que necessitem per treballar amb el reciclatge urbà és canviar el que tenim, que és una clau fixa, vale? Una clau fixa que se'n diu allò plan parcial, o plan especial de reforma interior, que diu
que et diu sempre, posaràs això, jo suposo que tots heu patit l'absurditat de totes les modificacions puntuals que heu fet, que totes van a parar els articles aquests famosos 90, 96, 97, 98 de la llei, vale? I és igual que facis un barri vulnerable que una àrea de centralitat, etcètera, que tot van a parar amb una clau fixa. Jo el que proposo és dir, escolti, no, en lloc d'una clau fixa, el que necessito és una caixa d'eines que em permeti actuar en situacions molt diferents, vale? I espero, desitjo i celebro que la llei de territori ja ha incorporat tota aquesta taxonomia. Espero que algun dia sigui una realitat i, per tant, que algun dia puguem disposar d'aquesta nova caixa d'eines, tant per intervenir a projectar el lloc com per ordenar les ciutats, com per ordenar el territori, tal com hem comentat. Ja està. Molt bé, ara és aquell moment que jo ja he acabat i que no sé, sé que m'heu anat posant coses al xat, no sé com ho fem això. Xavier, no sé si estàs tu, si tu has pogut mirar el xat i tu fas el filtre de les preguntes, si voleu fer alguna pregunta, com vulgueu, no sé com ho voleu fer. Xavier, tu estàs al cas d'això? Llegeixo jo les preguntes? Jo puc anar llegint les preguntes de moment. Carme Estany, previsió per l'aprovació de la llei de territori. Aquesta és la pregunta dels 1.000 milions. Ja, sempre sé, jo fa 8 anys que vaig sentint, ja, Sebastià, ja. No, ara faig broma, em va comentar un dia l'Agustí, que li van preguntar, que sí, que espera que això ja... Bueno, també hem tingut un país allò una mica soliviantat i amb consellers a la presó i tota aquesta història, i tampoc ha estat tan fàcil. Bueno, i després, clar, jo no sé, si vosaltres consulteu el portal jurídic de la Generalitat, ara l'han canviat. Jo m'he creix que canvien les coses i no canvien per a bé. Però abans de canviar-lo, el format anterior, tenies al costat com uns... Com, que a mi em feia molta gràcia, perquè deia... textos legislatius més consultats. Però, és a dir, el portal jurídic de la Generalitat hi havia, en aquell moment, 40.000 textos legals. 40.000 textos legals, que es diu aviat, eh? 40.000, ho torno a repetir. Textos legals autonòmics, estatals, europeus, etcètera. I llavors hi havia un rànquing al costat de quin era el text legal més consultat d'aquests 40.000. Doncs sempre, el text legal més consultat era el TRLU, el text reforç de la llei d'urbanisme, sempre. Després era el tema dels pisos turístics, després un tema d'educació, i això anava canviant. Però sempre s'emportava la Champions, sempre guanyava la Lliga el text reforç de la llei d'urbanisme. Per tant, és normal que no sigui tan fàcil la seva tramitació, que es faci, aquesta hauria de ser, com celebro que ha passat ja a la llei a l'Estat espanyol, la llei de valoracions, que és la primera vegada a la nostra història que un govern socialista d'esquerres fa una llei que passen les dretes i l'únic que fa la dreta és implementar la llei de les 3R, però no toca i torna el govern socialista i, per tant, mantenen i no hi ha perspectiva de que es vulgui... Bueno, ja comencem a ser, diguem, una mica europeus, de que cada vegada que un guanya no canvia les lleis. Bueno, doncs, estaria bé que la llei de territori també tingués un ampli consens, no? Per què? Pues perquè també hem vist que la cadira del govern de la Generalitat, doncs ara hi ha un color, ara hi ha un altre color, bueno, poden hi haure colors diferents i situacions diferents. Per tant, home, una llei que és la més consultada estaria bé que tingués un ampli base. Vale? Xavier Silvestre, tot l'urbanisme gira al voltant dels criteris econòmics o ambientals. Ni una paraula sobre estètica, patrimoni, pep. D'acord, els habitatges són lloguts, ni una paraula sobre estètica, patrimoni, que segur que es tindran en compte, però no és una prioritat. Tens tota la raó, Xavier. Tens tota la raó i és veritat. Per què no es fomenta més el sòl municipal per cedir-lo a propietats d'habitatges cooperatius? De cooperatives d'habitatges es podria entendre com un híbrid entre sòl lliure i sòl protegit? Sí. Nosaltres a Sant Quirze del Vallès, per primera vegada en el nostre exercici professional, hem identificat l'ús d'habitatge cooperatiu com un ús diferent de l'ús d'habitatge lliure, de l'ús d'habitatge protegit, etcètera. Per tant, un habitatge cooperatiu pot ser en habitatge lliure o pot ser en habitatge protegit, i l'habitatge cooperatiu
Bueno, té una sèrie de tractaments i una sèrie de valors i una sèrie de preferències. No s'ha aprovat definitivament, hem fet les converses oportunes amb la Generalitat i espero que no ens ho canvien a l'aprovació definitiva. Òscar Muñoz, una qüestió és increment de la població i l'altra el nombre d'habitatges de la ciutat. Sí, molt bé, tens tota la raó. La societat ha canviat, els habitatges en tres generacions han passat de famílies monoparentals i fins i tot els habitatges unipersonals. Jornet, sí, el món ha canviat i els habitatges i els blocs de pisos han de ser absolutament d'acord. Òscar, el que no em genera és la necessitat d'extensió de sòl. És a dir, és veritat que necessitem més habitatges, però també els habitatges si són menys. És a dir, a casa meva eren 8 germans amb un pis de 70 metres quadrats, no hi cabíem. Per tant, els pares es van posar primer a Amposta, després a Tortosa, amb un pis gran. Però clar, si som dos, no necessito un pis gran. ¿Vale? Ok. Hola, no veig. No, jo crec que ja està, no veig on canvia el nom. Jo crec que els altres comentaris... Xavier, tu estàs aquí? No sé, jo no veig... No sé si hi ha més coses... D'acord, habitatges no són iogurts, molt bé, però un dubte, com es resol aquesta mancança? Perquè aneu dient coses, disculpeu, aneu afegint coses al xat. No, l'habitatge és un iogurt, ja s'ha solucionat, a Catalunya ja està resolt. Des del 17-19 els habitatges ja no caduquen. Cooperativa, habitatge cooperatiu com a clau nova, Carlota. L'habitatge cooperatiu pot ser una solució. Pot ser una solució al tema de la demanda d'habitatge a les ciutats. Per què? Perquè d'alguna manera és com la del mateix car sharing. No cal que jo sigui propietari d'un cotxe. Jo haig de ser usuari d'un cotxe i no cal que jo tingui la propietat i ho passi amb uns fills i no sé què. No sé què. Penseu que si féssim habitatges cooperatius, ara podríem tenir habitatges en propietat pública, per tant, habitatges per garantir l'accés al dret constitucional de l'article 47 de la Constitució, de tots els espanyols tenen, per poder-los facilitar. Per tant, imagineu-vos, si haguéssim fet habitatges cooperatius i transpassat 75 anys, doncs, i això fos de propietat de l'administració, ei, no està tan lluny, a França, Finlàndia, Alemanya, no sé què, habitatge protegit és tot de propietat de l'administració i, per tant, perquè hem pogut fer les operacions de regeneració fàcils a Marsella? Perquè a Marsella, com que tot és de lloguer, el llogater li diuen, miri, hem decidit tenir aquest bloc a terra, vostè té una opció, no vull anar, dues opcions, no vull anar, tres opcions, no vull anar, doncs la quarta té una indemnització i fora, i s'ha acabat, ja no hi ha discussió. Aquí això és impossible, aquí això és absolutament impossible, perquè Espanya, Bèlgica, Irlanda són els països d'Europa que tenen el percentatge més alt del règim de propietat de l'habitatge. Per tant, sí, l'habitatge cooperatiu pot ser una solució. No parlar d'extensió, però sí de servir. D'acord. No he parlat de reciclatge, però només heu esmentat el tema de tornar enrere. Quines serien les eines per desurbanitzar? Lluís, si ho sabies, t'ho diria. Però jo crec que ens posaríem d'acord. És a dir, per desurbanitzar... És a dir, aquí, nosaltres hem fet un procés, em sembla que va ser, el que va portar el Joan Enric, a Llinars del Vallès, vale? Un pla que es fa, que es gestiona i que no s'executa. Llavors, arribem nosaltres, que ens encarreguen una modificació. Afortunadament, no s'havia executat. Per tant, pots fer una reparcel·lació inversa. Per tant, vam tornar a les finques originals i vam tornar a repartir. Cap problema. El problema és... Per què? Perquè allà hi havia la voluntat que volgués continuar sent ciutat, ¿vale? I perquè, a més a més, incrementàvem l'aprofitament, perquè posàvem una miqueta més de salsa perquè les coses sortissin. No? Per tant, això, la reparcel·lació inversa es va poder fer. Però, no sé, tinc un cas, aposto en un sector, aquests sòls urbanitzables, que han de fer 2.000 habitatges, d'acord? A més a més, va agafar el gord dels iaios i tota aquesta història... Ajuntament rep anticipadament un sòl per fer una residència per la gent gran i tota aquesta història. Per tant, intenta després fer la gestió, pum, ha caigut tota la crisi, comencen a passar quotes i dius, escolti, vostè s'ha tornat l'enteniment, o què? Com vol que els propietaris paguen 1 milió d'euros d'un producte en posta i un pis val menys que un cotxe? Com vol que fem? Si el primer que hauria de fer és vostè esborrar tota aquesta història. Per tant, aquí sí, aquí
Jo si poséssim, diria, ho tinc molt clar, en aquell propietari que li has agafat anticipadament el sòl, en aquell li has d'indemnitzar i als altres els hi tornes a la naturalesa de sòl rústic i esborres i deixes estar. Però això no crec que fos tan complicat, però sí, evidentment no ho hem entrat. Heu demanat d'introduir-ho com una qualificació urbanística a diferència de la PO lliure? Sí, Carlota, si fa res... Sí, hem posat amb els usos hi ha ús d'habitatge cooperatiu. Ús d'habitatge cooperatiu. I l'ús d'habitatge cooperatiu legitima per la densitat de l'habitatge cooperatiu és el que puguis dividir per 70. Vale? I per tant, quan hi ha la doble qualificació, l'habitatge cooperatiu ja té tot una... I això vol dir de propietat pública, etc. Per tant, el que cedeixes és un dret de superfície en els usuaris d'aquestes comunitats, etc. Això és el que hem fet i esperem que s'aprovi, esperem que ho mencioni. Carme, respecte a l'ocupació del sòl i la preservació del territori i recursos, el problema és que molts municipis arrosseguen plans. Sí, senyora Carme, tota la raó del món. Plans dels anys 80 i el tema és que si no és del marc d'una revisió del projecte, és veritat. Sí, la Generalitat ja sabeu que ha començat, diguem-ne, aquest que jo celebro, el Pla Director de Sectors No Sostenibles. Això ho ha començat, diguem-ne, en els llocs més tensionats de casa nostra pel fenomen del turisme, que són els municipis de l'Alt Pirineu, Vall d'Aran, etc. I després ha començat, diguem-ne, i aprovat, i celebro molt bé el treball fet de les comarques de la Costa Brava de Girona, i ara està tramitant en aquests moments, i de fet han passat uns períodes llargs de participació i això, des de Montgat fins al Canà, menys l'àrea metropolitana, perquè l'àrea metropolitana té el pla director, etc. no sé què, però sí, hi ha la intenció, i per tant, d'un plumazo s'esborraran tots aquests. Jo, per exemple, a Balears, hi ha la disposició, a la llei de Balears, hi ha la disposició, l'altre dia vaig comentar a l'Agustí, fem com Balears, tu? A Balears, la disposició addicional 12a de la llei diu en el moment de l'aprovació d'aquesta llei queden derogats tots els sòls urbanitzables i passen a naturalesa de sòl rústic, allà en diuen sòl rústic, tots els sòls urbanitzables que tinguin més de 8 anys d'antiguitat i no s'hagi tramitat res, queden esborrats. I tots els que tenen més de 4 anys que s'hagi aprovat però no s'hagi començat a gestionar. I d'un plumazo s'han borrat tot. Llavors és al revés, és a dir, quan revises el pla, com nosaltres estem revisant ara a fer la nit, és quan tu, en funció de les determinacions, tot allò que vam acabar d'aprovar ara fa 6 mesos o això, Manacor, se li van esborrar tots els sectors de sòl urbanitzable. Llavors vam dir, home, aquest d'aquí, sectors de completament, sectors no sé què, aquests estarien bé. Bé, doncs ja està, però a vegades hem sigut ras i curt, quan ha esborrat absolutament tot, Carme, vull dir que no sé si podria, o és molt heavy, això pot ser a casa nostra, no sé si podria fer, però jo ho faria, jo esborraria tot allò que porti a tot el que dius dels anys 80, que dels anys 80, dels 2000 i del 2004. Penseu que, bueno, jo recordo, nosaltres vam fer, en l'època aquesta, fet sempre planejament, però en aquesta època fèiem plans que ara me'ls miro i penso, com pot ser, si això no s'aguanta avui en dia, no? Perquè estan fets amb uns números de la bombolla, on veníem, lligàvem els gossos amb llonganisses, no? I comptàvem que el preu mig de l'habitatge eren 3.000, 4.000 euros, i això ho aguantava tot. I avui en dia no. Els números són molt, molt... Es poden fer coses? Sí, acabem de provar. Mollet han fet allò, 50% d'habitatge protegit, i del 50%, el 50% serà règim genèric i específic. Sabeu que ha canviat tot el tema amb el 17-19, la tipologia dels habitatges, doncs fem 50% de venda i 50% de lloguer. Sí que es pot, jo crec que es poden continuar fent coses. Lluís Massana, què en penseu de la porta que obre la darrera llei del sòl estatal en el retorn del model de sòl d'edifici basat en l'expropiació al front de l'actual urbanisme privatitzat? Ai, Lluís, necessitaries que m'expliquessis una mica més què vol dir aquesta cosa de la llei de sòl estatal, el retorn del model del Cerdà d'urbanisme, iniciativa i benefici públic basat en l'expropiació enfront de l'actual... No acabo d'entendre massa perquè ni crec que la llei del sòl estatal es basi únicament i exclusivament amb el benefici públic, l'iniciativa i benefici públic, que no, jo crec que no, i basat en l'expropiació, jo crec que no, però no. Jo crec que la llei estatal té coses que estan molt bé, la veritat és que hi ha coses que estan molt bé
i que aquí a Catalunya no les hem aplicat, i l'altre dia ho comentàvem, no les ha agradat d'entendre, no els ha agradat el tema de l'actuació de dotació. És a dir, si mireu com està recollida l'actuació de dotació a la legislació catalana, resulta que algú m'ha dit que en fase de revisió de planejament, per tant, de redacció de POM, no puc fer actuacions de dotació, perquè la llei no ho preveu, perquè la llei diu que només amb modificacions de pla. Però t'ha tornat tot tou, com t'has tornat? És a dir, com diuen els advocats, lo que puede la mayor puede la menor. És a dir, lo que puede la menor puede la mayor. És a dir, escolti, si jo tinc una llei estatal que em diu actuacions de dotació, que les actuacions de transformació són de dotació, deixa't estar de que la llei em parla de modificacions. Pot ser el legislador, quan ho va traspassar, no ho va traspassar bé, però evidentment, quan fem POUs, podem fer actuacions de dotació. Per tant, jo crec que aquesta és una molt gran novetat. La modulació de la cessió del 5 al 20% de l'aprofitament urbanístic, jo crec que també ho utilitzem poc, ho hauríem d'utilitzar. Gerardo Roger, pare de la llei, recordo que em deia, Sebastián, hay que conseguir dos cosas en la ciudad. Que haya la viabilitat econòmica i el beneficio razonable. I pel beneficio razonable, que trobo que és una afirmació que està molt bé, jo he modificat a Felanitx alguns sectors que em suposaven una plusvàlua excessiva. I utilitzant aquells quatre requeriments que us he dit, no? La reserva d'habitatge protegit, les cessions de sistemes, les despeses d'urbanització o les cessions d'aprofitament urbanístic, modulant això, puc fer que aquell benefici que era excessivament extraordinari, modular-lo una mica i baixar-lo. Ja està, ho celebro. Hi ha una altra novetat de la llei de suelo de Madrid, jo soc un gran fan d'aquesta llei, és la dels complejos immobiliaris. No? Ja s'ha acabat allò de que el sòl públic és cuyusolum es ad celum et inferus, vale? Des del cel fins a l'infern. Ja s'ha acabat. Jo puc dir el pis segon primera és un equipament. Jo puc dir els baixos d'aquest edifici és un equipament i no passa absolutament res. A inclús la llei ja ens preveu mecanismes perquè en lloc de cedir-me sol per equipament, em monetaritzaràs. El sol quan val 3 milions d'euros, d'acord, doncs em cedeixes sostre construït per valor de 3 milions d'euros. Ho celebro i trobo que està bé. Per tant, tota aquesta introducció del complex immobiliari també està tan molt bé. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per convidar-me a fer aquesta xerrada. Quan la Carmen Alonso, que és la coordinadora del seminari d'urbanisme, em va proposar de fer aquesta xerrada i em va demanar que busqués un altre ponent, vam convenir que en Sebastià Jornet estaria molt bé que fes la primera xerrada, que ha sigut interessantíssima, que ell veiés una mica l'activitat urbanística des del món dels tècnics que redacten planejament des de fora de l'administració i que treballen fora de l'administració. I, per tant, hem tingut aquesta visió d'en Sebastià, que ha sigut interessantíssima i s'ha basat molt en el planejament urbanístic. I jo vaig convenir que faria una mirada des de dintre de l'administració. I per això el títol de la xerrada és l'activitat urbanística avui en els ajuntaments. Activitat urbanística entesa en sentit ampli, del qual el planejament n'és una part només. I, per tant, els arquitectes que treballem a l'administració i molts més altres tècnics que treballem a l'administració, doncs veiem moltes més temàtiques. A veure, com heu vist també en la caràtula, jo sóc arquitecte i en aquests moments doncs, president de l'Agrupació d'Arquitectes al Servei de l'Administració Pública. Això és des del 25 de gener, que un grup d'arquitectes preocupats per l'administració ens vam posar-nos al front de l'agrupació amb la idea de treballar per intentar posar un granet de sorra en la millora de l'administració, perquè tots érem conscients i segur que si demano que aixequeu la mà, que en aquest cas és impossible perquè estem en un acte per videoconferència, tots aquells que penseu que l'administració no és una organització eficient que dona uns serveis al ciutadà ràpids, de qualitat, etc. I que amb el temps l'administració s'ha convertit en una organització feixuga, lenta, hiper
amb hiper controls, moltes reglamentacions, legislacions, etc, i que això caldria millorar-ho i canviar-ho, especialment en una època de digitalització com la que estem ara i de grans emergències com l'emergència habitacional, l'emergència sanitària, etc, conveníem de que havíem de posar la nostra petita aportació en la millora de l'administració. Per tant, la meva xerrada, que en alguns moments serà polèmica, ja aviso, perquè crec que està bé fer pensar i fer reflexionar, serà sobre què estem fent dins de l'administració i què podríem fer millor. Una mica el guió d'avui és aquest. Qui som des de l'agrupació? Això ja ho he dit ara, per tant ho passaré molt ràpid. Quin és el context actual de l'urbanisme municipal? Com hem arribat fins aquí? Faré una passada molt ràpida. El Sebastià ja ha fet una visió històrica de l'urbanisme aquí a Catalunya i, per tant, jo passaré més ràpid. El punt 3, que és les conseqüències de la crisi financera de 2008. Jo crec que aquí m'hi entretindré una mica per veure com hem arribat fins aquí, quin és el context en el que ens trobem els que treballem a l'administració. Després seguirem les dificultats de funcionament actual. Com a l'administració hi ha, simplificant, dos grans blocs: els que treballem en serveis finalistes, el ciutadà, i els que treballeu en la maquinària interna de l'administració. Contractació, recursos humans, economia, secretaria, intervenció, etc. Tots els que treballen pels que prestem serveis finalistes, com els que treballem en el món de l'urbanisme, els serveis socials, cultura, etc, etc. Per tant, veure que actualment, segurament, l'administració està massa enfocada cap al primer bloc, cap a l'interior, i que l'hauríem d'enfocar més cap a la prestació dels serveis i no tant cap a aquests prestadors de serveis interns. I després, en el punt cinquè, explicaré una mica cap on anem o quines coses s'estan fent en aquests moments en els serveis d'urbanisme dels ajuntaments i una mica cap on apunten algunes de les nostres actuacions. Parts d'aquestes ja les ha comentat el Sebastià, amb temes d'habitatge, etc, però jo hi posaré una mica la mirada de què estem fent. Què fem a l'agrupació d'arquitectes? Aprofito per fer uns minuts, diguem-ne, de publicitat, perquè ens agradaria que tots els arquitectes que treballeu a l'administració estiguéssiu a l'agrupació d'arquitectes del col·legi per poder treballar junts i mirar de resoldre problemes comuns. Nosaltres tenim quatre eixos en la nostra activitat. Un que és com ens comuniquem amb els agrupats per recollir els interessos, les necessitats i poder ajudar. Com podem donar serveis als agrupats, defensar els interessos i intentar posar un granet de sorra en la modernització de l'administració. Bé, ara parlarem una mica de com hem arribat fins aquí, quin és el context. A veure, l'urbanisme contemporani, ja ho sabeu vosaltres, que neix amb la restitució de la Generalitat de Catalunya i la transferència de competències que va haver-hi l'any 1978, amb el Real Decret 1385/78 de traspàs de les competències de l'administració de l'Estat. A partir d'aquí, i amb l'Estatut d'Autonomia de 1976, es comencen a construir tota l'arquitectura legal de Catalunya en matèria urbanística. Es crea l'Institut Calatrava del Sol l'any 81. Es comença la primera legislació, la llei 384 de mesures d'adequació de l'ordenament urbanístic a Catalunya, etc, etc. I comença, i aquesta és la imatge que poso a la pantalla, comença en els anys 80 fins al 2000, les ciutats comencen a redactar els seus primers plans generals, planifiquen, es reconstrueixen, s'expansionen. És una època amb una gran activitat. Els primers anys
de la restitució de la Generalitat i dels ajuntaments democràtics hi ha molt de pavimentació, implantació de serveis, clavegueres, espais lliures, equipaments, una mica tots aquells dèficits acumulats en l'etapa del franquisme que havia deixat la ciutat molt poc equipada, doncs es comença a fer tot aquest tipus de reconstrucció, els nous planejaments, i es comencen també a fer alguns desenvolupaments d'aquests planejaments. Hi ha una barreja entre reforma de teixits i expansió. L'expansió de les ciutats és molt forta, ja ho ha explicat en Sebastià, el consum de sol és molt gran. I aquests primers planejaments, a excepció del pla general metropolità, moltes vegades no toquen els temes territorials i d'infraestructures de mobilitat que s'abordaran més endavant en l'evolució d'aquests planejaments i en el planejament territorial. Estem en una etapa que, afortunadament, els tribunals de justícia encara no tenen un paper molt rellevant sobre l'urbanisme. I les sentències d'aquella època, afortunadament, recolzen els planejaments i es recolzen molt en el ius variandi, en el dret a modificar, a canviar, i que, per tant, moltes de les sentències són a favor dels planejaments que fa els ajuntaments. Això, amb el temps, ha anat canviant, ho sabeu perfectament, i en aquests moments és un dels principals problemes amb els que ens trobem. És l'època dels primers planejaments, el Pla General Metropolità, 80 Vilafranca del Penedès, 82 Mollet del Vallès, Sant Sadurní d'Anoia el 93, Figueres 83, Girona, etcètera, etcètera. Val? En aquesta època es fan intervencions urbanístiques de la categoria com l'eix Macià a Sabadell, el Canyaret a Lleida, són exemples emblemàtics que tots coneixeu perfectament, Camp Molà a Mollet del Vallès, les casernes de Girona, Villa Olímpica, etcètera, etcètera, i tants com en aquesta època. En aquesta etapa també comença a haver-hi una preocupació pel territori. Aquest 95% del territori que és espais oberts, hi ha aquesta preocupació, el 85 tenim la llei d'espais naturals, el 92 s'aprova el pla d'espais d'interès natural i comença a haver-hi aquest interès pel medi ambient. A l'estat, l'any 90, els anys 90, es produeix el primer gran conflicte de competències entre Catalunya i l'estat espanyol. A Catalunya s'aprova el decret legislatiu 1/90, el famós text refós dels textos legals vigents a Catalunya en matèria urbanística, anticipant-se dos anys a l'aprovació del texto refundido de la Ley de Régimen del Suelo y Ordenación Urbana del 92 de l'estat espanyol, i comença aquest conflicte jurídic competencial. Ja sabeu tots que això acaba a l'any 97 amb la famosa sentència del Tribunal Constitucional que delimita les competències i afirma clarament que la competència d'ordenació urbanística del territori és una competència autonòmica i, per tant, de la Generalitat de Catalunya, i que l'Estat es queda amb les competències, sobretot sobre el contingut econòmic de la propietat. Per tant, aquest deslindament es produeix en aquest moment. Després ha seguit el conflicte perquè, lamentablement, l'Estat espanyol sempre ha volgut intervindre sobre aquesta matèria. Hi ha hagut dues sentències més amb els anys que han seguit insistint en aquest tema. Molt bé, tot aquest procés acaba i l'any 2002, ja sabeu, el 14 de març 2002, es publica la Llei d'Urbanisme de Catalunya, que és la primera llei catalana d'urbanisme completa i integral. I, per tant, a partir d'aquest moment, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal es converteix en el document urbanístic de referència. Des de 2002 a 2008 és un període que hi ha una gran expansió. Aquí veieu una mica aquestes imatges. No ho he dit en la presentació, però jo he tingut la sort de poder treballar professionalment en diversos municipis. Vaig estar 6 anys a l'inici de la meva carrera a Mataró. Després vaig estar 12 anys a l'Ajuntament de Mollet. Després he estat a Figueres i amb càrrec directiu durant 7 anys. Després he pogut treballar 3 anys a Sabadell,
i 2 anys a Sant Cugat. Per tant, he pogut veure una mica diferents situacions urbanístiques i, sobretot, diferents administracions i dels càrrecs directius he pogut veure tot el funcionament integral dels ajuntaments amb totes les seves virtuts i defectes. Aquí tenim unes imatges comparatives, ortofotos del 94 de Mataró. Aquí veieu el gran buit urbà central, el que se'n diu la Via Europa. Això es va planificar del 90 al 96 i com la gran extensió de la ciutat es produeix en aquí. Mataró en aquests anys, fins a 2008, doncs va créixer, va ocupar un... Si el seu sòl urbà era 1, era 2, doncs, va ocupar un mes de territori. Per tant, un creixement en extensió enorme. A Mollet del Vallès, que és la imatge que tenim a sota, doncs, més o menys el mateix. Es produeixen barris en extensió, en aquest cas el sector sud de Gallecs. A Figueres... tot arriba una mica més tard, per tant, a Figueres la gran extensió es talla amb la bombolla immobiliària i aquí ens trobem algun sector... Diguem, Xavier, bon dia. No sé si em veus ara. Soc el Xavier Torriqueta. Sí, sí. No, és que et deia que sembla ser que es queixen que no veuen les fotos, perquè estàs compartint només el Word. Ah, doncs era al revés. Tenia, teòricament, jo estava compartint la pantalla 2, a veure. Es veu? Es veu el Word. Es veu el Word? Doncs perdoneu, perquè això és un petit... A veure, perquè estava... Doncs, disculpeu, No, no, no. Farem una cosa. Ho canviaré de pantalla i ho posarem un moment, perquè ho tenia organitzat d'una altra manera, ja em disculpareu. Perdoneu, Es veu ara? Ara sí, perfecte. Gràcies, Javier. Es veu la pantalla completa o dividida a trossos? Bueno, es veu dividida. Es veu la presentació i al costat les diapositives que posaràs d'aquí una estona, diguéssim. Bé, bueno, doncs això jo no sé com es canvia, perquè aquesta no és la manera... Però com a mínim ja es veu. Això és fatal, perdoneu. Farem una cosa... Desconnectaré l'altra pantalla i jo crec que igual ens en sortim. Ai. Bueno, farem una cosa. No. Bueno, val, doncs em sembla que no hi haurà més remei que veure-ho així, però no m'agrada gens. A veure si ho aconsegueixo. Ara? Val, crec que ara ens en sortirem. A veure. Sí? Ara es veu... Ara es veu bé? No, igual. Es veu igual, eh? Es veu dividit en trossos?
Sí, encara sí. Sí? O sigui, no es veu en mode presentació, però bueno, es veu bé, vull dir, jo de tu seguiria tranquil. No? Es veu més petit. A veure, fes això de presentació de diapositives, a veure si així... Un moment. Sí? Es veu així? Es veu igual, igual. Igual, eh? Sí. Val, doncs farem una cosa que potser serà millor fer-ho... Ho farem d'una altra manera. Perdoneu, eh? Ho farem així i eliminaré això, que almenys no ho haurem barrejat. Eh? Vale, vale, perfecte. Es veu ara? Sí, sí, ara sí. Es veu, eh? Val. Miraré de fer una mica més gran. Val, d'acord. Molt bé, doncs estàvem en l'anterior diapositiva en la que estava comentant que a Figueres també va... L'extensió, l'urbanisme en extensió va arribar una mica més tard i amb l'esclat de la bombolla immobiliària van passar fenòmens molt lamentables com que és sectors a mitja urbanització, amb alguns edificis amb construcció simultàniament a l'urbanització que no es van poder acabar i, per tant, un barri sencer vandalitzat i que en aquests moments és una ruïna amb els carrers mig urbanitzats i alguns edificis vandalitzats i ocupats. Per tant, i Sant Cugat, que és un tema a part, perquè Sant Cugat és una de les ciutats que té l'activitat immobiliària més potent i que en aquests moments doncs, segueix generant economia en quant a la construcció d'una manera molt, molt, molt clara. I, val? Per tant, són situacions diferents, però això el 2008 acaba clarament amb la crisi financera del 2008, acaba aquest procés d'expansió de les ciutats i jo diria que podríem pensar que l'urbanisme tal com el coneixíem s'ha acabat. Per tant, aquest urbanisme de que la plusvàlua servia per finançar-ho tot, que el preu que l'habitatge sempre anava pujant i, per tant, econòmicament tots els sectors eren viables i que podíem anar tirant, això s'ha acabat. I, per tant, ara estem parlant d'un urbanisme una mica diferent. Eh? El 15 de setembre de 2008, ja ho sabeu, es talla la bombolla immobiliària, eh? Lehman Brothers fa fallida, explota la bombolla, les coses ja mai seran com abans. El 2010, amb la sentència del Tribunal Constitucional en què es demoleix l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, comença un moviment independentista aquí a Catalunya que canviarà el país definitivament. El 15 de maig del 2011 s'inicia un segon moviment ciutadà molt potent a l'Estat espanyol que qüestiona els postulats del 78, del règim del 78, i ens trobem que a nivell estatal doncs, tindrem aquesta situació. Què passa i què ens hem trobat? Quin és el context en el que ens trobem ara? Doncs és, a nivell estatal es produeix un fet transcendental a l'administració pública. L'any 2011, sota la pressió dels creditors europeus i en un temps rècord que va des del 23 d'agost fins al 26 de setembre de 2011, es modifica l'article 135 de la Constitució espanyola i s'introdueix un nou concepte anomenat estabilitat pressupostària. S'entendrà que totes les despeses de l'Estat i els gastos i totes les despeses de les comunitats autònomes no podran tenir un dèficit estructural que passi uns determinats estàndards. S'introdueix una obligatorietat que és que el pagament dels interessos i el capital del deute públic diu s'entenderan sempre incluïdos en l'estat de gastos de sus pressupostos i su pago gozarà de prioritat absoluta. Per tant, a partir d'aquest moment, el deute públic
I els seus interessos passen a tenir prioritat absoluta en l'activitat administrativa de l'administració. La Unió Europea té fixats uns límits de dèficit públic del 3% del producte interior brut i del deute públic d'un 60%. El desplegament d'aquest nou paradigma, ja sabeu que es produeix en cascada i doncs, el primer que tenim que fer és pagar el deute abans que prestar serveis als ciutadans. I això es tradueix el 2012 amb la Llei Orgànica 2-2012 d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera amb l'objectiu de garantir la sostenibilitat financera de les administracions públiques i enfortir la confiança en l'estabilitat de l'economia espanyola. Hem de pensar que el 2009 es va produir el rescat de l'economia espanyola després de la crisi de 2008 i, per tant, tots els creditors volen cobrar i, per tant, s'imposen unes obligacions duríssimes del dèficit públic. Si analitzem en la següent diapositiva, si analitzem el dèficit acumulat de les administracions, aquí podem veure en aquestes columnes, el dèficit acumulat de les administracions, a les administracions locals oscil·la entre el 2,9 i fins a l'1,9 del PIB. Per tant, podem dir que en tot aquest període, entre el 2003 fins al 2021, les administracions locals han mantingut el seu dèficit moderat i controlat. Avui podem dir que la majoria de les administracions, quasi tots els ajuntaments de Catalunya, estan sanejats. Sembla que són 3 o 4 ajuntaments que encara no tenen superàvit, però la majoria, la resta dels ajuntaments, tots els ajuntaments estan sanejats i amb superàvit. En canvi, mentrestant, el deute de l'estat espanyol es va disparar és la columna verda, del 39,9% del PIB a l'any 2003 fins al 109% del PIB a l'any 2021. Per tant, mentre els ajuntaments fèiem els deures, l'estat espanyol ha seguit incrementant el deute. Les comunitats autònomes també han passat d'un 6,1% del PIB fins a un 26,6%. Què vol dir això? Que el total de les administracions públiques ha passat de tenir un dèficit del 47,7% del PIB fins al 121,8%. I ara, en aquests moments, en què després de la pandèmia i de l'inici de la invasió russa a Ucraïna, s'estan començant a disparar començaran a disparar-se els interessos i ja estem veient que el cost de la vida està pujant, ens trobarem en una situació propera, l'estat espanyol es troba en una situació propera a la fallida. Això, evidentment, té una repercussió molt gran sobre la legislació i les finances municipals. Com podem veure en aquest gràfic d'aquí, el del Banc d'Espanya, aquestes línies, la línia de sobre és el dèficit de l'estat espanyol i a les línies inferiors són els dèficits de les administracions locals i de les administracions autonòmiques, que són dèficits molt, molt continguts, mentre el de l'estat espanyol s'ha anat augmentant. Això s'ha produït així perquè aquest límit del 3%, l'Estat, en lloc de fer els deures i controlar la seva despesa, el que ha fet ha sigut centrifugar el dèficit cap a les comunitats autònomes i els ajuntaments, aplicant-los aquests límits duríssims d'endeutament. L'altra legislació que es va produir en el seu moment va ser tota la legislació de règim local amb els canvis que tots coneixem i en algun article es parla de que algun dels supòsits i dels suposats objectius de la l'Arsal, que consistia en garantir el control financer i pressupostari més rigorós i afavorir la iniciativa econòmica privada evitant intervencions administratives desproporcionades, aquest objectiu no tenia sentit en el moment de la seva formulació, només cal conèixer algunes de les dades per entendre que la dimensió de les retallades i conseqüències que ha tingut
aquesta llei sobre els serveis públics locals. Tots sabem que des de 2012 fins avui els serveis públics han patit unes grans retallades i que després, quan l'economia ha millorat sensiblement, no s'han pogut recuperar. Un dels casos més paradigmàtics que estem vivint des de l'administració local és el tema dels recursos humans. Aquí veurem en aquesta imatge un dels moments, diguem-ne, més esperpèntics va ser quan l'administració de l'Estat intenta quedar-se amb els romanents positius de tresoreria dels ajuntaments. El superàvit de l'Ajuntament, hi ha un intent fallit, afortunadament, l'estiu del 2020 al 2021, que això es produeix a l'agost, quan tothom estava de vacances, que l'Estat espanyol intenta quedar-se amb el superàvit dels ajuntaments i ja us el retornarem, durant 10 anys us el retornarem. Això, afortunadament, va decaure, però és un dels elements més en els que l'Estat, per no fer els seus deures, ha intentat traspassar en els ajuntaments. Si analitzem els recursos humans, que és una de les qüestions que patim més des dels ajuntaments, les retallades de recursos humans, des de 2009 a 2019, els ajuntaments hem passat a tenir del 20,8% dels empleats públics de l'Estat a tenir el 19,82% dels empleats públics. Això es tradueix en que tenim menys possibilitats de donar bons serveis, per tant, tots els serveis municipals estan tensionats, això ho estem vivint tots diàriament, quan som les administracions que estem més sanejades. Això, si analitzem una mica el número d'empleats públics per cada 1.000 habitants en tot l'Estat espanyol, a més, a Catalunya estem en la franja més baixa de número de funcionaris. I si ho fem en relació als... Si ho mirem en relació als empleats públics del total de les comunitats autònomes, nosaltres estem al 10% sobre el total. Si això ho analitzem a nivell de Catalunya, doncs, exactament el mateix. La distribució no és uniforme, però podem veure que estem en unes situacions... Per què ha passat tot això? Doncs això, ens trobem en aquest punt, doncs precisament perquè vivim en un estat que té que legislar contínuament per evitar la corrupció. Que la corrupció de l'Estat espanyol és un fenomen endèmic, difícil de erradicar, i es van fent legislacions, es van aplicant legislacions per intentar que aquest fenomen es redueixi. Si això, bueno, vosaltres ho coneixeu perfectament. Perdoneu, que m'he saltat una diapositiva molt interessant. Si analitzem la distribució de la funció pública a Catalunya, també l'evolució entre 2009 i 2019, podem observar que l'administració local l'any 2009 tenia 93.360 funcionaris, que representava el 12,59% sobre 1.000 habitants, amb una temporalitat del 21,73%, que és una temporalitat molt important. Si veiem les xifres a l'any 2019, hem perdut un 11% de treballadors públics, perquè hem passat del 93.360 a 83.005 empleats públics. Si ho comparem amb la població de Catalunya, que ha augmentat un 2,74%, hem perdut un 13,46% de funcionaris en l'administració local, que som l'administració que prestem els serveis a primera línia de la societat.
I, per tant, que som els que necessitem respondre amb més rapidesa i amb més agilitat a les demandes dels nostres ciutadans. Per tant, en aquest període de 10 anys hem perdut un 13% i, a més, ha augmentat la temporalitat. Amb un 23, hem passat a tenir un 23,63% d'augment de temporalitat. Això, com coneixem tots els que treballem a l'administració, tensiona moltíssim tots els serveis públics. És un tema que avui, a més, està d'absoluta actualitat perquè hi ha aquest procés d'estabilització de les plantilles degut a aquesta, diguem-ne, jo diria que escandalosa temporalitat que hi ha i precarietat dels treballadors públics. Tot això, com ja he comentat, doncs té aquest origen. Disculpeu, perquè en la presentació estan passant algunes coses. Exacte. Bé. Vale. Molt bé. Bé, ara passarem a comentar una mica perquè enquadrant-nos en quines són la conseqüència de tota aquesta, diguem-ne, aquesta situació en què la crisi del 2008 fa que les finances públiques es vegin retallades, que el dèficit de l'estat espanyol es centrifuga cap a les comunitats autònomes i a l'administració local, que es genera molta legislació per fer front al fenomen de la corrupció i, per tant, es legisla per intentar evitar que es produeixi, ens trobem amb unes determinades dificultats que, en el propi funcionament de l'administració, tots estem d'acord que l'administració té que funciona bé, que estem treballant amb els impostos dels ciutadans i que hem de ser absolutament escrupolosos amb la despesa i amb l'actuació municipal. Què ens trobem en aquests moments? Doncs ens trobem amb una cosa que nosaltres l'anomenem, diguem-ne, d'una manera simpàtica, el triangle de les Bermudes de l'administració. Què significa això? Perquè ja sabeu que el triangle de les Bermudes és un espai on no se sap per què doncs els vaixells que passen per aquest espai són engullits en un forat negre. I nosaltres fèiem la comparativa amb que els expedients són engullits en un forat negre i es demoren d'una manera molt gran quan els nostres ciutadans estan esperant que els serveis públics siguin àgils i ràpids. Això per què es produeix? Doncs es produeix per aquest fenomen que hem dit de la corrupció, que tots coneixem, els casos Peretòria, etcètera. Això ho tenim, són unes dades que podeu trobar a qualsevol lloc. Val? Fins i tot quan ja creiem que la cosa estava ja controlada, afortunadament aquí a Catalunya, gràcies al procés i a la Fiscalia Telofina, doncs aquest fenomen ha quedat reduït perquè s'ha investigat tots els casos que podien haver-hi i els que no existien però que també s'han investigat. Per tant, aquí aquest fenomen afortunadament ha quedat ja erradicat, però veiem que precisament quan la llei de contractes del sector públic per l'emergència del Covid doncs s'obre una mica la porteta i es compren mascaretes per urgència, doncs els espavilats tornen a treure el nas i ja ens trobem amb aquests casos de frau i de mal ús dels diners públics. Val? Per tant, Espanya, que no progressa en els rànquings internacionals de corrupció, doncs té que legislar i té que treballar. Per tant, el vèrtex, que en diem nosaltres del triangle de les Bermudes, que és el que dificulta que els serveis tècnics puguem executar la nostra feina amb diligència i amb rapidesa, són les tres grans legislacions per fer front a la corrupció. La llei de contractes del sector públic de l'any 2017, que fa
tot un desplegament de mesures molt important, que està molt bé, per tant, és una llei que tots hem tingut que adaptar-nos per aplicar-la. També tenim tota la llei de règim jurídic i el control intern del sector públic local, tot el que és el control de la intervenció municipal, que també torna a posar més cauteles i més controls dins de l'actuació municipal, i després tota la legislació de gestió pressupostària, que també ha anat evolucionant en aquests darrers anys. No? Nosaltres, els tècnics municipals que treballem en les matèries de l'urbanisme, doncs tenim que afrontar aquestes tres legislacions, que són les bàsiques de la nostra activitat interna en l'Ajuntament i que doncs, dificulten molt la nostra activitat. Molt bé, que posarem un exemple d'una mica d'aquesta situació, no? Quan comença, aquí he posat una mica el calendari de quan comença un mandat municipal. Per exemple, el mandat 2019-2023, que comença amb les eleccions del maig del 2019 i que en un ajuntament doncs, tenim un nou equip de govern amb molta il·lusió, amb un programa que vol aplicar el seu programa electoral i que ens ve a nosaltres els tècnics i ens diu, a veure, hem de fer tots aquests projectes, una llista de 150, 160 de projectes i nosaltres doncs, hem de començar doncs, a desenvolupar-los. No? I bé, si aquí veiem el calendari del tot el mandat, dels 4 anys, doncs estem parlant de que tenim 48 mesos per treballar i, per tant, tenim a priori un temps suficient per fer tota la nostra feina. Després, si en aquest calendari en blanc li superposem totes aquelles coses que passen en els ajuntaments, ens veiem que aquests 48 mesos, si ho analitzem, per exemple, amb el tràmit d'un projecte d'obres municipals ordinàries, poso un exemple, reurbanitzar un carrer de la ciutat, que volem fer-lo de vianants, doncs hem de veure que si veiem els períodes de confecció i d'aprovació de pressupostos, si veiem el període en què els ajuntaments demanem el crèdit per les inversions del capítol 6, que normalment no és a principi d'any, sinó cap a final d'any. Si traiem tot el temps en què hem de liquidar el pressupost i que, per tant, encara no disposem dels romanents de tresoreria incorporats. Val? Si veiem que les vacances dels treballadors públics, que també hi han de ser, al final el que se'n diu la finestra d'oportunitat, que és allà on nosaltres podríem adjudicar les obres, es converteix en uns períodes molt petits. Per tant, d'aquells 48 mesos que teníem de mandat, acabem tenint sobre els 18, 24 mesos, diguem-ne, de finestra d'oportunitat per poder adjudicar obres i, per tant, hem de planificar molt bé tota la nostra actuació sent conscients que només controlem una part molt petita del procés. Per tant, els serveis d'urbanisme i d'obres doncs, redactem i volem executar els projectes que el nostre equip de govern ens encarrega, doncs veiem que no controlem el 80 o el 90% del procés i que dins d'aquest procés les finestres d'oportunitat són molt petites. Per tant, això és una de les grans dificultats que tenim quan treballem. Posaré un exemple molt senzill. Aquí tenim el calendari de l'obra de reforma d'un carrer. Això serà, posaré un exemple molt, molt senzill de quan treballava a l'Ajuntament de Sabadell, el carrer Calvet Estrella, un carrer amb un pressupost de 300.000 euros que s'havia de fer de vianants. Per tant, quan a l'inici del mandat doncs, l'equip de govern ens ho encarrega, doncs, agafem el calendari i comencem a col·locar a les caselles de la planificació. La primera etapa és la de redacció del projecte. Fruit del que hem parlat abans, de les retallades, l'equip tècnic doncs, no està en disposició de fer els 135 projectes que ens encarreguen i, per tant, aquest decidim que s'ha d'encarregar fora en els nostres companys
arquitectes que exerceixen l'exercici lliure. Per tant, el primer que hem de fer és fer el contracte per al servei de redacció del projecte. Bé, la primera qüestió que ens preguntem és com s'ha confeccionat el pressupost. Aquí ja tenim el primer gran hàndicap. En els ajuntaments, com que hi ha una distribució de competències i de regidories, tothom vol fer els seus projectes que té en la seva en el seu programa electoral, val? El servei de cultura, pues, té programat reformar el vestíbul del teatre municipal, Els d'esports han de fer una petita pista poliesportiva, etc, etc. I tothom a l'hora de confeccionar el pressupost, pues, vol una aplicació pressupostària amb diners per executar les obres d'aquests equipaments, val? I en la primera confecció del primer pressupost, tothom es col·loca les seves obres, Però ningú ha tingut en compte que per fer obres primer s'han de tenir projectes, I per tant, el primer pressupost del mandat acostuma ja a grinyolar, perquè jo sempre li dic al meu regidor, val? El primer any jo el que necessito són diners per redactar projectes. Nosaltres hem de fer una cartera de projectes. Per tant, la primera dificultat és que hem de trobar diners per redacció. Bueno, suposem que els tenim i, per tant, que ja hi havia una partida per redactar el projecte d'urbanització d'aquest carrer. Després ve, afortunadament, aquest carrer, pel pressupost que té, ens entrarà dins d'un contracte menor. Per tant, hem tingut aquesta sort, podem fer un contracte menor i, per tant, no estarem 8 mesos de licitació, sinó que en 3 o 4 mesos ho podrem resoldre. Per tant, ja el primer any comencem a redactar i ja fem el procés de participació ciutadana, perquè al final els usuaris han de dir la seva, que és fonamental, perquè nosaltres fem les obres pels ciutadans, no per nosaltres, i per tant fem aquest procés de participació ciutadana, redacció del projecte, i amb això ja ens hem menjat el primer any. A partir d'aquí ve tota la part de tramitació del projecte, l'aprovació inicial, la informació pública. Ah, per cert, hi ha un moment que quan ja tenim tot l'expedient preparat, arriba i ens diuen, i l'informe de supervisió? Dic, supervisió? Sí, l'òrgan, la unitat, com diu la llei de contractes, doncs hi ha d'haver-hi una unitat de supervisió. Bé, no la teníem a Sabadell, a correcuita crear-la. Estàvem repassant una mica el calendari d'un mandat. En la part superior de la pantalla veieu els 48 mesos del mandat municipal. En aquest cas he posat com a exemple el 2019-2023. Val? Això seria, diguem-ne, el que en diem l'espai d'oportunitat, que és que quan col·loquem els terminis de redacció, confecció i aprovació de pressupostos, les vacances, quan s'aprova el crèdit del capítol 6 i, per tant, podem tenir realment el crèdit disponible per adjudicar obres. La incorporació dels romanents que es produeix normalment, bueno, que es produeix després de la liquidació, que la liquidació, doncs, és gener, febrer, març, la incorporació de romanents a l'abril i, per tant, la finestra d'oportunitat per adjudicar obres acostuma a ser molt petita, entre maig i juliol i després setembre-octubre, perquè després ja novembre i desembre és més difícil. El novembre també, però desembre ja tanquem el pressupost i ja comencem. Per tant, els que ens dediquem a l'obra pública hem de tenir molt en compte, bueno, tots aquests períodes. Tot el que és la contractació, doncs hem de tenir molt en compte que d'aquests 48 mesos que teníem inicialment, doncs en realitat estem entre 18 i 24 mesos. Hem de planificar molt bé la nostra activitat, sapiguent que de la planificació nosaltres en controlarem un 10% de les coses que passin, entre un 10 i un 20%. La resta del 80% de les coses són, doncs, els serveis interns de la casa, les informacions públiques, etcètera, etcètera, que diran com van les coses. Val? Molt bé, aquí he posat un exemple molt senzill d'un projecte d'urbanització. En aquest cas m'ho he fet venir bé, que és un projecte de 300.000 euros, que això amb honoraris d'arquitecte, doncs, encaixa dins d'un contracte menor. I, per tant, quan comencem a tot el procés,
pues, podem fer el primer contracte, que és el contracte dels serveis per redacció del projecte amb un termini més curt perquè ho encaixem dins d'un contracte marró. Val? Per tant, el primer any de mandat, entre maig i desembre, pues, normalment aquest temps es consumeix amb organitzar-se, amb agafar la llista de projectes, contrastar amb els ciutadans si aquells són realment els projectes prioritaris que ells volen fer i, per tant, normalment, quan comencem l'exercici ja tenim la llista clara dels projectes que hem de desenvolupar. Per tant, comencem a contractar. La redacció del projecte ens portarà més o menys la resta del primer any sencer de mandat, perquè farem participació ciutadana, consensuarem el projecte amb els veïns i acabarem redactant. A partir d'aquí comença la tramitació administrativa del propi projecte. Ja he dit que una de les novetats que ja hi eren en l'anterior llei de contractes del sector públic, però no sabia, encara no, estàvem en aquesta situació de hiperseguretat jurídica que necessitem ara, perquè si no els tribunals ens tomben tota la nostra activitat administrativa i apareix les unitats de supervisió de projectes. A Sabadell no la teníem, doncs la vam tenir que crear a correcuita perquè ha de ser algú que no intervingui en el procés ni de redacció ni direcció de les obres. Per tant, ho vam col·locar dins del servei de planificació territorial, vam crear la unitat de supervisió i, per tant, vam poder començar la tramitació del projecte. Una tramitació d'un projecte entre que proves, la informació pública, si no hi ha al·legacions, doncs fantàstic. Si hi ha al·legacions, les has de contestar, aprovar definitivament, ens porta doncs, un termini important. A partir d'aquí, si en paral·lel hem anat endreçant el pressupost, que ja he comentat abans que tots els serveis volen els seus diners per executar obres, no per redactar, perquè el primer que hem de fer és tenir diners per redactar projectes, doncs si hem aconseguit endreçar el pressupost i tenir ja l'aplicació pressupostària adequada, doncs iniciem la licitació de les obres. Per tant, aprovem els plecs, etcètera, etcètera, i això, doncs, els contractes acostumen a durar uns terminis entre 6-8 mesos i aconseguim arribar al final, ja ens situarem al maig de 2022, ja en el tercer any del mandat. A partir d'aquí adjudiquem. Tenim sort de que no ha quedat desert. Dos, que no hi ha hagut presumpció de baixa temerària i, per tant, hem tingut que demanar més informes i més documentació i que, a més, no hi ha hagut recurs econòmic especial. A partir d'aquí podem adjudicar, aprovem el pla, nomenem el coordinador de seguretat i salut, aprovem el pla de seguretat i salut, i iniciem les obres. Acte de replanteig, iniciem les obres i amb tot això doncs, hem arribat al final del mandat. Si tenim sort, hem aconseguit acabar les obres i si no, doncs passen al mandat següent. Això ho poso i ho explico una mica amb un to irònic perquè en realitat ens passa sempre així. Amb alguns projectes tenim més sort i els podem acabar dins de mandat, però normalment els mandats municipals el que fan és preparar el mandat següent. Per tant, nosaltres, molta part de l'activitat que fem és pel mandat següent. I precisament no perquè sigui... Si mirem el calendari, el més important pels arquitectes que és el període de redactar el projecte, perquè s'han de redactar els projectes i el termini d'execució de les obres és una part molt petita de tot el procés. Per tant, no és per un problema de dificultat tècnica de fer les coses, no. És un problema de que la pròpia organització és molt complexa i enlenteix els processos absolutament. Per tant, aquesta és una situació amb la que ens trobem i que tots plegats, els que treballem en els serveis tècnics com els que treballem en els òrgans més interns que doneu serveis a la resta de l'administració, ens hem de conjurar per fer això fàcil. Perquè si heu mirat el calendari, nosaltres el consens, diguem-ne, amb els veïns de què teníem que fer
ho vam fer al principi del mandat. Jo aquí us posaré aquest exemple, que m'agrada explicar-lo. Això és el carrer Calvet Estrella de Sabadell. Ho explico això, que ara ja no hi soc, de l'Ajuntament de Sabadell, però que és molt emblemàtic. Aquí, les primeres setmanes de començar el mandat, vam fer una reunió amb els veïns i vam acordar que aquest carrer es faria de vianants i que es transformaria tot per unir aquestes dues places, la plaça Montserrat Roig i la plaça Mestre Planes. Per tant, era una decisió senzilla, s'havia de fer alguns canvis de mobilitat, però diguem-ne que no era un procés complicat. El consens era inicial. En aquella reunió, l'última pregunta que sempre et fan els veïns i que tothom queda glaçat és quan et pregunten, bueno, i el calendari, ens podria dir el calendari? Evidentment, tothom es va girar cap a mi i em van dir, Xavier, quin serà el calendari? I jo, com que ja tinc els cabells molt blancs i ja sé com van les coses, els hi vaig dir, home, doncs el calendari, com a mínim, estarem 2 anys i mig, 3 anys. I, clar, es va sentir una remor de fons i la decepció va ser extraordinària. Però aquesta és la realitat. Val? Afortunadament, vaig fer com el Doraemon i em vaig treure de la butxaca una carta i els vaig dir, però tenim un mètode que se'n diu, que això ja el vam començar a aplicar el 2009 a Figueres, que és la transformació low cost. El que ara en diem, o se n'ha dit, l'urbanisme tàctic. Nosaltres això ja davant d'aquesta situació de tenir que donar calendaris que són funestos, doncs vam tenir que ingeniar-nos-les i vam idear aquest sistema d'actuacions de low cost. Aquí tenim unes imatges, es veuen bé, en aquests moments no es queden encallades les imatges. Aquí teniu el carrer, un carrer que separa dues places, ple de cotxes aparcats, per tant, un espai que feia de barrera entre les dues places. Molt bé. Doncs què vam fer? Els vam dir, si tothom ho veu clar, mentre duren aquests 3 anys que anem redactant projectes, tramitant i licitant les obres, doncs fem una actuació ràpida amb pilones, pintura, vegetació i senyalització horitzontal i vertical. Vam redactar un projecte de canvi de mobilitat del carrer Calvet Estrella, que el vam posar a informació pública, el vam aprovar en un parell de mesos, i res, aquí ho teniu. Pues, en 2 o 3 mesos, amb jardineres, pilones i pintura, vam canviar l'ús de l'espai. Aquest és un espai que en aquells moments la demanda dels veïns ja la teníem resolta, que era fer el carrer de vianants, però sense la qualitat urbanística que requereix l'espai. Però, com a mínim, havíem guanyat temps perquè durant aquests 2 anys, 3 anys que havia de durar tot el procés, no tinguéssim sempre els veïns preguntant i quan resoldreu la situació, i quan resoldreu la situació, que és el que passa normalment. Per tant, vam poder, diguem-ne, salvar aquesta tanca i resoldre el problema d'ús pendents de la transformació urbanística de l'espai. Després vam redactar el projecte, aquí teniu la planta del carrer, molt senzilla, un carrer de voreres, calçada i voreres. Aquesta és la imatge del resultat final que volíem, que era fusionar les dues places i que desapareixés el carrer com a tal, que ningú se'n recordés al cap d'uns anys de que aquí hi havia hagut un carrer. Per tant, això era la redacció del projecte, un projecte que va tenir aquest tràmit que hem vist en el calendari. Després, lamentablement, doncs, amb el canvi de mandat no es van començar les obres i aquestes són les fotografies de fa 15 dies amb les obres fent-se i les fotografies de fa 2 dies que vaig passar per davant per fer les fotografies, per posar-les a la presentació de les obres a punt d'acabar. Si mirem el calendari, aquell calendari hipotètic que vaig fer, que us he ensenyat, doncs, si el procés va començar 2017, estem a 2022. Per tant, l'actuació administrativa ha sigut molt lenta i per tant, lamentablement, no ho hem fet prou bé. Sort que vam poder fer aquella actuació low cost per poder donar almenys resposta a la demanda dels veïns. Això
És un fenomen que es produeix, això es produeix normalment i, per tant, ens ho hem de fer mirar perquè les coses no funcionen en l'administració. Molt bé, cap on anem? Hem vist aquestes dificultats de l'administració. Jo crec que hem de fer un exercici molt important. Ens hauria d'ajudar a la digitalització. Aquest procés, diguem-ne, que ens obliga a la legislació i que el món va cap aquí, que és cap a la digitalització, l'hem d'aprofitar no per digitalitzar els procediments tal com els fem ara, sinó per simplificar-los i millorar-los. I, per tant, des de la pròpia administració hem d'empènyer per fomentar, si convé, tots els canvis legislatius i perquè això sigui possible. I perquè hi hagin eines, com per exemple, que ja parlarem en el moment de les llicències de finestretes úniques, que ens ajudin amb tot en aquesta agilització real de l'administració. Bé, quins són els temes de futur més rellevants de les ciutats, a partir d'aquest moment? Cap on hauria d'anar l'activitat urbanística en el futur de les ciutats? Hi ha un tema que és molt important, que és la salut, i que amb aquest, això sempre ha sigut un dels eixos de l'actuació de l'administració, des que les ciutats són ciutats. Un dels elements més importants ha sigut la salut, com treure les aigües residuals de les ciutats, les clavegueres, com subministrar aigua potable, etc. Per tant, aquest sempre ha sigut un tema cabdal, o com aconseguir ciutats higièniques i saludables. L'Eixample Cerdan és un dels exemples paradigmàtics. Es va redactar per fer una nova ciutat saludable. Però ara hem de donar un pas més endavant. Tindrà que veure amb la mobilitat i amb la transformació de l'espai públic, l'habitatge, l'emergència habitacional. Això ja s'ha comentat en l'anterior exposició. Aquest és un dels eixos fonamentals que hem de treballar, perquè la ciutat fonamentalment és la que acull a les persones i a les activitats. Hi ha un tema que és la sobirania energètica. Ja ho veieu aquests dies, lamentablement, amb la invasió de Rússia a Ucraïna, que encara s'ha posat més sobre la taula la necessitat de que els territoris siguin sobirans energèticament. També la sobirania alimentària, també és un dels temes fonamentals. No pot ser que els aliments tinguin que traspassar tot el món per arribar a la gent. Hem d'aconseguir els aliments de proximitat. Això vol dir aprofitar al màxim el territori, cuidar el territori, l'agricultura ecològica, els horts urbans, etc. La sobirania tecnològica, amb el Covid ho hem vist. Si els territoris no són autosuficients, pateixen molt, el tema dels xips, per exemple, i sobretot perquè per fer la transició energètica necessitarem molta tecnologia i, per tant, el millor és produir-la localment. I després, en l'activitat dels serveis municipals hauria d'estar orientat a resoldre algun dels temes, com el manteniment de la ciutat, que això és un tema fonamental que hem d'afegir en els que hem vist abans. Per tant, nosaltres hem de seguir mantenint la ciutat, la ciutat ha d'estar neta, s'han de recollir els residus, l'enllumenat està bé, els paviments han d'estar polits, els equipaments, els espais lliures, els parcs i jardins, tot està en condicions i, per tant, és una de les qüestions que hem de tenir en compte. I són activitats que també fem des de les àrees d'urbanisme dels ajuntaments. Què fem? No només fem planejament, sinó que fem moltes més coses. Aquí hi ha un llistat que no és exhaustiu, us el passo aquí i el passo molt ràpidament. Planifiquem i fem gestió urbanística, gestionem el patrimoni municipal, fem obres d'equipaments i espais públics, fem manteniment d'equipaments, de parcs i jardins, etc. Planifiquem i gestionem la mobilitat i el transport públic, l'estacionament. Això és fonamental. No hi ha transformació d'espai públic, no hi ha ciutats saludable, sinó hi ha una transformació radical de la mobilitat. Això, el binomi mobilitat-espai públic, aquest és indissociable. Jo agraeixo quan analitzes l'organigrama municipal i veus que els serveis tècnics, sota el mateix comandament, hi ha el servei de mobilitat,
i el servei d'obres i projectes d'una administració. Perquè vol dir que aquest binomi transformació de la mobilitat, transformació de l'espai públic, pot funcionar bé. Les llicències d'obres, activitats, comunicacions, etc. Aquest és un món que ara tocarem, que necessita millorar molt. La disciplina urbanística, que és el germà pobre de tots els ajuntaments, gestió d'activitats a la via pública, tot el que és ocupacions de via pública, concessions, activitats temporals, que és polèmic en les ciutats i que s'ha de gestionar bé, i ho gestionem des dels serveis tècnics. Tots els serveis municipals, enllumenat, clavegram, subministrament d'aigua, gestió de residus, telecomunicacions, tots aquests serveis, que també planificació i construcció de l'habitatge públic. Aquest l'hauria de posar al primer de la llista, però això, aquest és un tema cabdal. I després hi ha altres temes col·laterals, com són la logística, transport de mobiliari, etc. Tot aquest és una llista no exhaustiva i, a més, hi hem d'afegir tots els temes ambientals, com afrontar la crisi climàtica, el tractament dels espais naturals, etc., dels municipis, que això en els ajuntaments està o no està dins dels serveis d'urbanisme. No sempre està inclòs. Molt bé. En matèria d'habitatge públic, aquí us posaré una mica les línies de treball en les que es pot treballar. Jo crec que hi ha dues línies molt importants en aquests moments. Primer de tot, hem de tenir clar que durant 40 anys no hem fet els deures. Hem passat d'una situació que s'ha fet molt habitatge públic, ja ho ha dit el Sebastià, s'ha fet moltíssim habitatge públic, però que al mateix temps s'ha anat desqualificant. Per tant, tot aquest esforç que s'ha fet amb els nostres impostos no ha servit per tenir un parc d'habitatge públic potent. Estem a l'1,7% de parc públic. Per tant, això es té que revertir. Els objectius de solidaritat urbana d'aquest 15% d'habitatge social amb un 7% de lloguer, doncs, hi hem de fer un esforç enorme. Quines són les dues grans línies de construcció d'habitatge públic, segons el meu punt de vista? Són dues. Una, buscar àrees d'oportunitat de transformació per poder aconseguir sòl municipal per construir habitatge públic, que hauria de ser el 100% de lloguer, segons el meu punt de vista. Segona línia de treball, aprofitar aquesta novetat legislativa que es va incorporar primer com a l'habitatge dotacional públic i que ara s'ha transformat com a allotjament dotacional sobre equipament públic. Jo crec que aquí hi ha un gran camp de treball i molt immediat, perquè tots els ajuntaments tenim equipaments de propietat municipal, en molts casos amb parts en desús, i en molts casos, si construïm un equipament, poso un exemple, un nou mercat municipal, doncs a sobre hi pot haver una torre amb allotjament dotacional. Per tant, aquest és un camp ràpid a explorar per construir allotjament dotacional. I després el que s'ha comentat, que és el foment de lo que serien l'habitatge cooperatiu. Que aquest és un camp molt interessant que s'ha de potenciar, ja sigui sobre sòl privat, ajudant a que es produeixi, ja sigui amb sòl públic, amb drets de superfície, assumint les limitacions que tindran els cooperativistes en temes de renta. Per tant, jo crec que aquestes línies de treball són les que s'haurien de fer. A Sant Cugat, els dos anys que hi he estat, doncs vam començar aquesta feina. Aquesta és una imatge del que en dèiem les 19 àrees d'oportunitat per crear habitatge de protecció pública. N'hi ha algunes que s'aprofitant alguns espais de transformació. Aquí és un sòl industrial en el que es podia transformar i, per tant, aconseguir sòl per habitatge públic i equipament per fer allotjament dotacional també. Aquí hi ha altres exemples també d'àrees d'oportunitat per transformar, fer operacions de transformació, en aquest cas una àrea d'habitatge unifamiliar que es pogués transformar de propietari únic, que es pogués transformar
en una àrea més densa, amb habitatge lliure i habitatge de protecció, més allotjament dotacional. Aquí hi ha una altra operació d'aquest mateix tipus, no? Mixta, d'habitatge a renta lliure, amb habitatge públic i allotjament dotacional. Aquí, una peça municipal, de propietat municipal, que es recupera perquè hi havia una concessió administrativa per fer allotjament dotacional. Aquí una altra operació amb una modificació de planejament per fer també allotjament dotacional i un petit espai lliure públic. Tot això són estudis que en aquests moments s'estan desenvolupant. Una altra operació també de transformació per fer habitatge públic i habitatge de renta lliure. Per tant, aquest és el camp de treball, un dels camps de treball en els que ens hem de posar en els ajuntaments. És buscar dins del sòl urbà espais que puguin ser d'oportunitat, que es puguin transformar. Ja siguin àmbits de millora urbana ja delimitats i que els puguem reconduir, o polígons d'actuació urbanística que potser no s'han desenvolupat perquè potser no eren prou viables i que els puguem transformar, o sòls que encara no s'han desenvolupat i que els puguem trobar. Un altre dels temes és la gestió del patrimoni municipal. Aquí jo crec que aquí també hi ha un gran camp de treball, que és veure com puguem comprar, perquè ja sabeu que l'urbanisme, tal com està en el nostre marc cultural i legislatiu, qui és el que és el propietari del sòl mana. Les grans operacions, per exemple, us he ensenyat la de Camp Molà de Mollet, aquesta és una operació de transformació que la fa l'Ajuntament perquè és propietari del sòl. I a través, en aquell moment, doncs abans de la bombolla immobiliària, a través de les plusvàlues, pot construir el mercat municipal i pot construir el nou ajuntament. Però per què? Perquè l'Ajuntament és el propietari del sòl. Per tant, els ajuntaments han de fer adquisició de sòl per després fer gestió urbanística. Per tant, la gestió del patrimoni municipal és molt important. Un dels temes molt interessants és el de la declaració d'àrees de tanteig i retracte. Això a Sant Cugat ho vàrem fer amb una modificació del pla general que delimita tot el terme municipal com a àrea de tanteig i retracte i amb tots uns criteris que, per simplificar, tots aquells terrenys destinats a usos residencials, ja sigui unifamiliar o plurifamiliar, que tinguessin una capacitat de sòl residencial de més de 550 metres quadrats, tenen l'obligació de fer un 30% destinar-lo a protecció oficial, semblant a la modificació que va fer l'Ajuntament de Barcelona, i en el supòsit en què no ho faci, l'Ajuntament té la possibilitat d'adquirir aquell terreny. I després també tots els terrenys d'aquestes característiques que es transmetin la propietat, l'Ajuntament té el dret d'adquisició per tanteig o retracte d'aquest sòl. Per tant, hi ha tota una sèrie més de situacions en les que es pot adquirir aquests terrenys o els habitatges buits, etcètera, habitatges, propietat d'entitats financeres, etcètera, que això ho estem fent tots els ajuntaments, d'adquirir aquests habitatges, però això dona la possibilitat d'adquirir sòl per després fer transformacions i destinar-los a habitatge de protecció pública. Fa un quart d'hora he rebut la notícia de que una d'aquestes operacions que estàvem preparant doncs ja s'ha pogut adquirir el sòl i, per tant, es podrà fer habitatge de protecció pública amb una d'aquestes operacions tan interessants. Per tant, la gestió del patrimoni del patrimoni municipal és molt important que ens hi posem. Bé, en matèria d'equipaments i espais públics, jo crec que el futur és molt clar. Els equipaments municipals hem d'anar a edificis de consum d'energia gairebé zero, els ENSEP. Per tant, aquí hi ha un camp de treball important i la rehabilitació dels propis equipaments municipals per transformar-los en edificis de balanç energètic zero. Aquí hi ha una línia dels Next Generation que va cap aquí. Després hem d'utilitzar materials amb poca petjada ecològica, que siguin sans, fàcilment reciclables,
I després hi ha l'altre tema, que és la producció d'energies renovables en els propis edificis. Aquest és un camp de treball de futur que des dels ajuntaments hem d'afrontar i que el farem. En els espais lliures públics, aquí tenim un camp de treball també important, que és fer un pas més enllà amb la incorporació de la natura i la biodiversitat dins de la ciutat. Això ja ho coneixeu tots, hi ha molts projectes que s'han anat desenvolupant i que, per tant, ja ho coneixeu. Després hi ha el tema de la gestió de l'aigua, que és introduir els sistemes de drenatge urbà sostenible. Després us ensenyaré un exemple que vam fer a Sabadell. Aquí és un canvi de paradigma. Recordo quan explicàvem aquell projecte, que després us ensenyarem, que el canvi de paradigma és molt senzill d'explicar-li als veïns de la següent manera. Fins abans d'aquest moment, quan nosaltres projectàvem la ciutat i projectàvem espais públics, miràvem que qualsevol gota de pluja que queia sobre el nostre espai públic anés ràpidament cap a un invernal i ràpidament cap a les clavegueres, perquè desapareixés. I la ciutat havia d'estar dissenyada per engullir tota l'aigua de pluja. Ara el paradigma és diferent. Ara, quan cau una gota, nosaltres la passegem per l'espai públic de manera que ens serveixi per diverses coses. Una, per regar les pròpies plantes que hi ha a l'espai públic. Dues, per infiltrar-les en el subsol i que retorni en els aqüífers. I tres, per ampliar el temps d'acumulació d'aigües de pluja en el clavegram. Perquè nosaltres tenim un règim de pluges molt torrencial, que plou tot de cop, i per tant, si volem evitar inundacions en les parts baixes i desbordaments dels rius i les rieres, el que hem de fer és augmentar el període d'arribada de l'aigua fins a les clavegueres. Per tant, el drenatge urbà sostenible ens serveix molt bé per aquest tema. Això és fàcil d'explicar. Bueno, els serveis urbans també han de ser de baix consum. Enllumenat amb LEDs, telegestió, etcètera. Això ja ho coneixem. Amb el servei d'aigua, eliminar les fuites, sistemes tarifaris per fomentar l'estalvi d'aigua, etcètera. Materials de baixes emissions i reflectant, un dels problemes més grans que tenim a les ciutats és el fenomen de l'illa de calor, l'absorció de la pròpia ciutat de l'energia calorífica que fa que s'augmentin les temperatures i que al vespre, si no es refresca, ja sabeu que els humans, si dormim per sobre dels 25 graus, comencem a tenir problemes de salut. I, per tant, hem de reduir l'absorció de la ciutat de l'energia. Això ho hem de fer amb colors més clars, etcètera. I hem de generar espais d'ombra a la ciutat precisament per reduir el risc dels cops de calor a l'estiu. Per tant, hem de generar espais d'ombra, això la vegetació ens ajuda, etcètera. No hauríem de deixar ni un carrer de la ciutat sense arbrat viari, perquè l'arbrat, a més que filtra les partícules en suspensió, fa ombra, genera humitat, genera brisa, etcètera, i per tant ajuda al confort dels carrers. L'accés universal, això per suposat, però encara hi hem de treballar amb més intensitat. Paviments filtrants, jocs de materials de fusta, eliminació de barreres arquitectòniques, etcètera, i després el tema de la perspectiva de gènere, que això, evidentment, també hi hem d'insistir molt. Per tant, aquestes per mi són les línies de treball que hem de fer i que fem en els equipaments públics. Aquí us presento un dels projectes que vam desenvolupar a Sabadell, que és la nova plaça d'Espanya. Aquí teniu una fotografia, aquí es troben, és la cruïlla i l'intercanviador entre la línia dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i la línia dels ferrocarrils de Renfe, de Rodalies. I, per tant, al construir-se aquestes estacions, tota la plaça de Catalunya, que ja s'havia creat en els anys 80 amb l'Eix Macià, va quedar destruïda i es va tenir que reconstruir i aprofitar per fer un parc. Es va fer un procés de participació ciutadana que va resultar aquest esquema de planteig de l'espai públic i aquí s'han introduït tots aquests conceptes que he parlat en l'anterior diapositiva sobre cap on han d'anar els espais públics.
es va produir. Aquesta és una mica la planta. No m'entretindré perquè, si no, no tindrem temps de veure l'altra, però aquí tenim la planta d'aquest espai públic on els paviments drenants i la vegetació en són el protagonista. Aquí teniu una recreació virtual per discutir amb els veïns la bondat del projecte i que fessin les seves aportacions. I aquí tenim aquest element principal, que és el sistema de drenatge urbà sostenible que es va implantar en aquesta plaça. Això és molt senzill, els que ho coneixeu. S'han de fer uns dipòsits de graves, en aquest cas amb uns cilindres de formigó amb graves a l'interior, i que quan l'aigua de pluja s'infiltra en aquestes graves, quan supera el nivell, entra en el clavegram. Per tant, primer, l'aigua s'infiltra en el territori i, si la pluja és molt forta, sobreeix i se'n va a la claveguera. Expliqueu-vos, aquí teniu unes imatges de l'espai, aquí teniu un dels sistemes de drenatge urbà, aquí en tenim un altre, aquí en tenim un altre. Tota aquesta part baixa de la plaça és la que té el sistema de drenatge urbà. Per explicar-vos que just després de la inauguració, que sempre passa, no?, que tenim la desgràcia de que ve el gran ruixat i que ens fa quedar malament, en aquest cas, el gran ruixat, just després de la inauguració, es va engullir el 100% de l'aigua de pluja i en el clavegram pràcticament no hi va anar a parar aigua, és molt, molt poca quantitat d'aigua. Per tant, vam comprovar que funcionava. Això, a més, com he dit, ens ajuda a regar la vegetació i a tornar l'aigua als aqüífers. Bé, això és un exemple d'un edifici d'aquests en CEP, però el passo molt ràpid. És la reforma d'un equipament municipal que encara... Aquest és dels que hi ha hagut la mala sort que una vegada fet tot aquest procés de 3 anys de via crucis administratiu, al final s'adjudiquen les obres, comencen i l'empresa fa fallida i, per tant, ara han de tornar a començar. Molt bé, aquí és un edifici amb tots aquests criteris ambientals d'aconseguir que sigui autosuficient. Molt bé, amb el manteniment de la ciutat, no m'hi entretindré, només us passaré una imatge perquè veieu el patiment dels serveis tècnics en aquesta matèria. El manteniment de la ciutat té dues parts. El manteniment preventiu, el planificat, que nosaltres fem plans de manteniment, i ja sabem cada quan hem de passar pels llocs, a mirar per veure si hi ha alguna cosa que està malament, etcètera, tot programat, i per tant els contractes de manteniment que hem de fer amb empreses externes, perquè ja sabeu que el manteniment normalment té dues parts, té una part que es contracta amb empreses externes i una part que s'executa amb la brigada municipal, tots aquells ajuntaments que tenen brigada, que són aquelles coses més urgents que s'han de fer. Per tant, el manteniment preventiu es pot planificar molt bé, tenim els contractes, etc. Però hi ha el manteniment correctiu, que és aquell que, diguem-ne, una vegada hem fet totes les inspeccions, etc., hem d'executar millores, hem de corregir coses que s'han trencat, etc. I també hi ha una part molt important de coses que no hem previst i que es produeixen. S'enfonsa una claveguera, hi ha una claveguera que arriba al col·lapse, s'enfonsa al carrer i hem d'actuar immediatament. La llei, afortunadament, té aquell apartat de les obres d'emergència, que aquí ens hi podem acollir, però quan no són d'emergència hem de resoldre igualment. Per tant, el manteniment no pot jugar a la lliga de la contractació aquesta dels 2 anys. Té que ser d'una altra manera. Una de les solucions és l'acord marc, que al principi d'aplicació de la llei de contractes tothom en parlava i ningú n'havia vist mai cap, a poc a poc se'n van fent i, per tant, aquest és un instrument molt útil per contractar. Però, mentrestant no hem aconseguit els ajuntaments passar, diguem-ne, del contracte menor àgil
per fer aquest tipus d'obra correctiva fins a tenir un acord marc, hem passat un viacrucis molt important. I aquí us ensenyo doncs, el company de manteniment dels equipaments municipals de Sabadell, 200 equipaments municipals, el seu informe, en el que em deia Xavier, aquests són tots els contractes que tenim que fer i que, per tant, hem de començar des d'ara. No? Contractes de manteniment, val? Una llista llarga, alguns afortunadament ja els teníem i alguns no. Per tant, aquest és un àmbit que hem de reaccionar immediatament perquè hem de donar resposta a la ciutadania quan es produeix un accident, un tema que s'ha de resoldre, però hem de tenir l'agilitat dels instruments de contractació per poder-hi donar resposta. Que ho sapigueu, que aquí hi ha d'haver-hi una empatia i una col·laboració màxima entre els serveis, diguem-ne, que presteu serveis en els que prestem serveis finalistes i ha de ser una cosa prioritària, àgil i ben treballada. Bé? Molt bé. El tema de la mobilitat, ja ho he comentat, la planificació i la gestió de la mobilitat és un dels eixos fonamentals del futur. Passem de les ciutats pensades per l'automòbil, que és l'herència que hem rebut del segle passat, i hem de passar a la ciutat per les persones, a la ciutat sana i a la ciutat de les mobilitats per mitjans que no utilitzin combustibles sòlids. No? Per tant, una notícia del diari de Girona. El 46% de les emissions de CO2 de la ciutat de Girona provenen del trànsit. Val? Un problema important que hem d'afrontar. Hem de reduir les emissions de CO2. Pues, aquest és un camp molt important. Aquí, una imatge segons l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic. Val? El sector industrial i el del transport s'emporta el 60% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle a Catalunya. Val? El transport està al 30%. Això són dades de l'any 2019. Si veiéssim les del 2017 i 2018, el transport ha augmentat, no s'ha reduït. La indústria sí que s'ha reduït una mica, però el transport ha augmentat. Per tant, aquí hi ha un camp d'acció imprescindible i fonamental en aquests propers anys. Per exemple, us posaré un exemple de la ciutat de Sabadell, que és tot el procés de transformació de la mobilitat del centre històric que es va fer en el mandat anterior i que en aquest mandat pues, no acaba d'avançar, però que se suposa que avançarà i que fixava una mica les polítiques de mobilitat de l'Ajuntament. Aquí tindríem una mica els que ens serveix una mica per tots. La millora de la qualitat de l'espai públic, la millora de la qualitat de l'aire, aquests són objectius, la lluita contra el canvi climàtic i, per tant, reducció dràstica d'emissions de CO2, la reducció de la contaminació acústica, que és un problema de les ciutats molt important, el soroll. Val? I, per tant, el soroll de les ciutats prové amb un percentatge molt alt també de la mobilitat, la millora de la seguretat viària i la reducció de la sinistralitat. Si ho pregunteu als vostres companys de la policia municipal i els plans de seguretat viària, veureu els índexs de sinistralitat que hi ha a la ciutat, que normalment es concentren en les cruïlles dels carrers que estan pensats bàsicament per l'automòbil, que la distribució de l'espai entre calçada i voreres és majoritàriament per les calçades. I, per tant, que hi ha molt de trànsit i allà és on hi ha la màxima sinistralitat. I després també els canvis de mobilitat impulsen el comerç de proximitat i qualitat. Val? I el principi de no discriminació, això és molt important. La ciutat feta pel vehicle privat és una ciutat discriminatòria. Menys del 50% de la població condueix automòbils. Més del 50% de la població no utilitza l'automòbil. Bé, les prioritats, aquesta és una imatge que m'agrada molt ensenyar, com és la piràmide invertida, que és la nova piràmide de prioritats. La primera prioritat de la ciutat ha de ser anar a peu, la segona en bicicleta i mitjans de transport, diguem-ne,
amb tracció humana, després ve el transport públic, després ve el transport públic motoritzat, els taxis, i després vindria el car sharing, el cotxe i al final l'aviació, que és la que emet en proporció a les persones transportades el màxim d'efecte d'hivernacle, d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. Val? Aquí hi ha una frase molt maca que diu: si penses les ciutats pels cotxes, el trànsit, i el trànsit aconseguiràs els cotxes i el trànsit. Si penses la ciutat per les persones i els espais públics, aconseguiràs gent i espais públics. Val? Molt bé. Criteris de seguretat, accessibilitat, jerarquia, pacificació, qualitat de l'espai públic, transformació de l'espai públic. A veure, hi ha una tècnica molt senzilla, que això, ara que s'ha posat molt de moda, perquè Barcelona sempre porta la iniciativa és la punta de llança una mica de la resta dels municipis, i es parla de les superilles, que és un projecte que ha portat una gestació d'uns 15 anys. Pues hi ha un concepte que és el de la pacificació del trànsit, que l'entendríem com a aquelles accions que tendeixen a donar prioritat als vianants sobre els vehicles, de manera que mitjançant la reorganització dels sentits de circulació dels carrers es permetrà circular lliurement. I, per tant, tothom pot passar, però evitant que generin rutes per creuar. Penseu que del 100% de la mobilitat, el 80% de la mobilitat és pas a través. I el 20%, són dades simplificades, el 20% és mobilitat d'accés i de veïns. Val? Per tant, si nosaltres tenim una ciutat amb uns carrers que no estan jerarquitzats i que, per tant, amb una trama teòrica, tots els carrers serveixen pel mateix i, per tant, tant com per d'accés per veïns i activitats com per trànsit de pas, si passem a un model d'aquest tipus, en la que fem una jerarquia i, per tant, uns carrers són carrers on deixem el trànsit de pas, però els altres carrers són d'accés només de veïns, mercaderies, etc., doncs aconseguim que aquestes àrees d'aquí es pacifiquin, caigui en picat la mobilitat i, per tant, es pugui transformar l'espai públic i destinar-lo cap als usos de vianants, de lleure, d'estada, i puguem incorporar més natura, perquè haurem convertit, a través de la plataforma única, que és el mecanisme més interessant, haurem pogut introduir la natura. Bé, aquesta és la zona de vianants de Sabadell en el moment que vam fer aquest pla. Val? I aquesta era la proposta d'ampliació que s'està executant. L'àrea 1 és la que el projecte que fèiem era l'eix central de l'àrea 1 i, per tant, volíem passar d'un model, diguem-ne, en què tots els carrers servien pel mateix, a un model de carrers de trànsit de pas pel perímetre del centre històric i uns carrers d'accessibilitat i carrers de veïns. De manera que les àrees de vianants es poguessin ampliar d'una manera important. Aquest és un projecte que el ple municipal va aprovar i, per tant, és el full de ruta pel centre de Sabadell per anar millorant qualitativament. Molt bé, aquest és un projecte que tenia finançament del Fons FEDER, 395.000 euros, 7 mesos d'execució, etcètera, etcètera. Val, aquest és un projecte de plataforma única, ho passo ràpid, no sé com anem de temps. Val? I us passaré, val? La imatge és aquesta. En aquí el canvi de mobilitat es va fer només canviant el sentit de circulació d'un dels carrers, de manera que eliminàvem el trànsit a través. Tothom pot accedir aquí amb el seu vehicle, si vol, però com que hem eliminat el pas a través, no hi passa ningú, només hi passen els veïns que hi volen anar a fer alguna cosa. I, per tant, s'ha pogut posar vegetació i s'han obert locals per botigues i algun restaurant ha pogut treure algunes taules i cadires per fer terrasses, que és una... Si està ben equilibrat en l'espai públic, doncs és un ús que en el nostre clima doncs és molt d'agrair. No? Molt bé. La tècnica aquesta que us he explicat, les actuacions de low cost per canvis de mobilitat i canvis d'espai públic. Jo aquesta és una tècnica que recomano utilitzar perquè té moltes avantatges. La primera avantatge, ja l'he dit abans, és que des de que nosaltres consensuem amb els veïns que anem a fer
una actuació de transformació, fins que aquesta actuació es produeix, passa molt temps, massa temps. I, per tant, l'actuació low cost ens permet anticipar la transformació d'ús a la transformació física de l'espai públic. Val? Per tant, alguns exemples. Carrer Montlló i Pujol de Sabadell. Carrer tradicional, voreres estretes, aparcament a banda i banda i pas de vehicles. Consensuem amb els veïns que aquest carrer serà de vianants, perquè a un costat hi tenim un equipament i a l'altre costat hi tenim un altre equipament. I no hi ha cap accés que no sigui en els equipaments. Per tant, el paper, diguem-ne, en la mobilitat de la ciutat és molt... és quasi bé irrellevant. Per tant, es pot fer de vianants. Molt bé. Aquí el tenim, una església amb el seu equipament i l'equipament, un equipament central amb pavelló poliesportiu, zona, diguem-ne, d'activitats, centre cívic, etcètera, etcètera. Val? Per tant, l'actuació és molt senzilla, pilones, pintura i senyalització, i, mentrestant, això és tan senzill que ho podem fer amb la brigada municipal, hem d'aprovar un petit projectet perquè ningú ens porti als tribunals, com sembla que ha passat ara a Barcelona, i, per tant, aprovem el canvi de la mobilitat, que aquest carrer passa a ser de vianants, amb un document molt senzill que s'aprova, i fem això, posem les pilones i ja està. Clar, aquest espai doncs ja el pot utilitzar la gent, però no té qualitat. Però ja hem resolt el problema. A partir d'aquí, redactem el projecte, fem la tramitació, fem les obres i el resultat final és aquest. Al cap d'aquests 3 anys que hem dit, doncs ja tenim l'espai públic, hem transformat l'ús i hem transformat l'espai públic. Per tant, aquesta metodologia jo l'aconsello perquè, una, ens traiem pressió, perquè si no, tothom ens està preguntant cada dia com teniu el projecte, i segona, la més important, resolem el problema de l'ús el primer dia. Un altre exemple, la plaça Indivil i Mandoni de Sabadell també, un carrer que tampoc té cap paper a dins de la ciutat, però que deixava aïllat aquest triangle amb jocs infantils, una petita placeta, doncs tallem el carrer i l'incorporem a l'espai públic i ampliem la plaça. Val? És això, és aquest triangle d'aquí. Per tant, només hi ha un gual d'accés de vehicles, per tant, era una operació molt senzilla, però els veïns feia anys i anys i anys que ho reclamaven. Pues, molt fàcil, 2 jardineres per limitar una mica l'accés en el carrer, unes New Jerseys potents a l'entrada, una mica de pintura, amb els colors de l'escut de Sabadell, i ja està, la transformació d'ús ja està feta. Ara l'únic que faltava pues, és redacció de projecte i execució de les obres. Val? Per tant, la plaça ja està ampliada, potser aquest asfalt es podia fer amb un paviment, o potser podríem criticar que hi poguessin posar més arbres, però l'objectiu està aconseguit. Aquest és un altre exemple, i fixeu-vos en aquesta cruïlla, que no es veuen ni les voreres. És una de les cruïlles del centre històric més importants per on passa més gent, perquè aquest eix d'aquí és la connexió entre les dues estacions, l'estació del centre de la ciutat de Ferrocarrils de la Generalitat i l'estació just en el límit del centre de la ciutat de Ferrocarrils de Renfe. Val? Per tant, aquest eix d'aquí transiten moltíssimes persones tot el dia i no es veuen ni les voreres. I a més, és una cruïlla complicada en la que sempre hi ha hagut molta accidentalitat. Val? Aquest carrer, que és el que connecta de vianants amb unes voreres de 80 centímetres. Molt bé. Doncs què fem? Una actuació de pintura i pilones mentre es redacten els projectes de transformació. De manera que reduïm la zona de calçada, ampliem les voreres virtualment i ho pintem perquè es vegi que és vorera i, per tant, reduïm l'espai pels vehicles, millorem la visibilitat dels vehicles i reduïm la sinistralitat i facilitem l'ús de l'espai públic pels vianants. Aquí veieu doncs, aquest espai d'aquí, que ara els passos de vianants es poden fer molt més grans, més segurs, etcètera, etcètera. Aquesta és una tècnica que evidentment ha de ser temporal, perquè si això està aquí 15 anys, doncs la pintura va perdent prestacions, s'ha de repintar,
i diguem-ne que a darrere han de venir els projectes. Però la primera actuació és la que resol la sinistralitat, l'ús de l'espai públic, etcètera, etcètera. I a darrere, doncs, ja hi ha el projecte redactat i algun dia doncs, ja s'executarà. Aquest és un projecte que ve a incidir en aquest espai que hem millorat la seva seguretat viària. Molt bé, passem al tema de les llicències. Aquest és un camp realment fotut. El Col·legi d'Arquitectes periòdicament fa una enquesta en els seus associats que treballen presentant projectes a l'administració i, per tant, aquesta és l'enquesta que es va fer el 2019 sobre la satisfacció dels arquitectes que presenten projectes per sol·licitar llicències i, bueno, aquestes són les dades, no? Per tant, hi ha una gran insatisfacció. Aquesta és la gràfica dels terminis de tràmit de la llicència. Sant Cugat del Vallès estàvem en el top negatiu amb 12 mesos de tramitació de llicències, però hi ha molts ajuntaments, ja sabeu que la llei diu que en 2 mesos han d'estar donades, i jo crec que ningú ho aconsegueix en aquest rànquing. Per tant, és un tema important a resoldre, ha de millorar. Fa anys i anys i anys que en parlem i no acaba de funcionar. Després, un altre dels temes importants era veure la dificultat d'accedir als tècnics municipals. Aquest és el rànquing de dificultats. Molt bé. Això és un problema important i que s'ha d'afrontar. Aquí tenim els comparatius, val? Que comparava la següent enquesta, la del 2021, comparava la del 2019 amb el 2021. Bàsicament, la situació havia empitjorat, comparant els rànquings, més o menys bastant generalitzadament s'havia empitjorat i, per tant, és un tema que tenim pendent a l'administració d'afrontar-ho i ho hem d'afrontar ja. Quan nosaltres preguntem en la següent enquesta, aquesta el Col·legi encara no l'ha publicat, però ja està feta, jo tinc els resultats preliminars, que és quan fem la mateixa pregunta o fem unes preguntes en els arquitectes municipals de per què es produeix tot això, què consideren, quins són les raons que consideren els tècnics municipals perquè les llicències es retracin tant, hi ha diverses, bueno, les respostes majoritàriament diuen una falta de recursos. Això té a veure amb aquella primera part de l'exposició en la que he explicat com des de l'esclat de la bombolla immobiliària i de la crisi del 2008 s'han reduït els serveis municipals i, evidentment, els serveis de llicències ho han patit. Per exemple, a Sant Cugat ens vam trobar que només hi havia 3 tècnics per informar llicències. En la segona ciutat amb activitat, amb la màxima activitat urbanística i de presentació de llicències, 1.600 expedients anuals, per tant, manca de recursos. Segona, que els projectes no es presenten prou bé, això és un tema que hem de resoldre, i per què no es presenten bé, una de les raons principals que també contesten els tècnics municipals és perquè la informació urbanística no està ben estructurada. Hi ha una gran dispersió de normatives, de planejaments, d'instruments de gestió urbanística i moltes vegades és difícil saber quina és la normativa a aplicar. I per la manca de recursos humans, ja hem vist que els arquitectes es queixen de l'accés als tècnics municipals. Si no tenim capacitat d'informar llicències, menys capacitat tenim d'atendre en els arquitectes. Per tant, hem de resoldre les dues qüestions. També hem de millorar la informació urbanística. Hem d'aconseguir que tot estigui en un repositori. La Generalitat va crear un instrument molt potent, que és el Registre de Planejament Urbanístic. Uns quants arquitectes municipals volem fer una iniciativa legislativa de que aquest registre es converteixi en el Registre de Planejament i Gestió Urbanística de Catalunya i, per tant, i aquest repositori tingui també la gestió urbanística i, per tant, a l'hora d'aconseguir la informació sigui fàcil. Hem d'aconseguir que la informació
urbanística estigui a disposició i que algú des de casa seva ho tingui tot a través de la pàgina web municipal. Moltes vegades és molt difícil, que això també ens ho deien a l'enquesta, és molt difícil trobar la informació. Les pàgines web municipals no estan estructurades perquè sigui fàcil. Val? I, per tant, tots aquests motius són motius que porten a que el tema de les llicències no estigui resolt. Molt bé. A Sant Cugat, vista la situació que teníem de retard de les llicències, vam fer un pla de millora per reduir els terminis de les llicències urbanístiques, que es basa en 12 actuacions, que jo crec que són genèriques i que les podem implantar a tot el territori de Catalunya. Bueno, hi havia una part de reorganització del servei de llicències i activitats, que sempre l'organització sempre es pot millorar. Millorar la dotació de personal i fer l'estabilització del personal. Quants ajuntaments no teniu gent en programes temporals? Aquests programes temporals que et permeten contractar un tècnic un any amb dos pròrrogues d'un any més. Quants no teniu programes temporals de coses que haurien de ser estructurals? Per tant, quan això és un dels hàndicaps perquè l'administració s'ha primat. Per tant, el primer que teníem que fer era fer això, crear dotació de personal i estabilitzar plantilla. El 50% dels funcionaris municipals estan interins. Per tant, això és terrorífic per l'estabilització de les plantilles, perquè quan surt una plaça oposició, tots els interins de Catalunya, de l'àrea metropolitana, es presenten tots a la mateixa plaça i això desestabilitza les plantilles. Tots ens hi hem trobat. Després, tot aquell volum de llicències que teníem acumulades, doncs aquí sí, crear un programa temporal durant 3 anys fins que buidéssim els expedients, contractar d'urgència alguns tècnics, millorar la documentació prèvia, això és el que he comentat, la informació urbanística, el certificat de règim urbanístic, que això serà l'element troncal dels propers anys. Hem d'aconseguir uns bons certificats que serveixin de guia, de full de ruta pels arquitectes que redacten els projectes. Per tant, nosaltres, una de les accions era millorar la informació urbanística. Actualitzar i millorar la guia de tràmits. Aquest és un altre dels temes fonamentals, que això ja la legislació catalana ja hi ha començat a treballar, que és la finestreta única. Un des de casa, i això l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, ho té molt, molt ben solucionat, un des de casa amb un qüestionari digital ha d'anar dient, escolti, jo vull posar una perruqueria. Té local? Sí, tinc local, el tinc aquí. Adreça, número. I llavors li diu, miri, sí, l'ús és compatible, pam. Què necessito? Necessito, és una comunicada, posaré aire condicionat, no posaré... O sigui, anar contestant i que al final, amb un clic, tinguis tota la documentació per començar ja el procés de redacció de projectes, presentació d'instàncies, etcètera, etcètera, etcètera. Val? Això hem d'aconseguir que sigui per tot Catalunya i fàcil. Per tant, implantació de tràmit... I després hi ha l'altre tema, que és la tramitació telemàtica de les llicències urbanístiques. Aquí estem amb el mateix. Hi hauria d'haver-hi un aplicatiu per tot Catalunya per poder tramitar les llicències urbanístiques. La legislació és la mateixa per tothom, cada un té el seu reglament i hi ha algunes petites peculiaritats. A Sabadell doncs, hi ha la Comissió de Patrimoni, ha d'emetre un informe vinculant. Bé, doncs són petites variants, però la tramitació és per tot Catalunya igual. Hi hauria d'haver-hi un aplicatiu on un sol lloc, amb aquesta finestreta única, on es pugui tramitar tot. Bé, doncs millores tecnològiques en el tràmit intern, millores per simplificar procediments. La digitalització de l'activitat municipal ha d'anar acompanyada de la simplificació de procediments. Millora de la informació urbanística, ja ho he dit. L'impuls del teletreball. Curiosament, la desgràcia del Covid que ens va portar tots cap a casa, en el servei de llicències va augmentar el rendiment. Per tant, el teletreball... en aquest cas pues és molt útil perquè la gent està tranquil·la, concentrada i pot treballar amb més tranquil·litat. També el teletreball ens va portar a les videoconferències i, per tant,
a veure que l'atenció al ciutadà per videoconferències és el futur de l'administració, evitar que la gent es desplaci a l'Ajuntament i que pugui participar d'aquesta informació i d'aquests tràmits des de diferents llocs, l'advocat en el seu despatx, el titular de l'activitat el seu, el tècnic en el seu despatx, per tant, a través de la videoconferència es pugui atendre i resoldre totes les demandes dels ciutadans. Això és un pas endavant que hem de fer. I després, bueno, en el tema de les llicències, obrir la porta a la col·laboració amb entitats col·laboradores de l'administració. Aquest és un camp també que ve a aquella resposta del qüestionari de que els projectes no estan prou ben presentats, doncs que hi hagi un filtre previ abans de presentar la documentació tècnica a través d'entitats col·laboradores a l'administració. Bé, aquí hi ha un recorregut molt gran i en aquest tema tots ens hem de posar a treballar. Nosaltres, des de l'Agrupació d'Arquitectes al Servei de l'Administració Pública, col·laborarem al màxim amb aportar el que puguem i, per tant, aquest és un tema. Molt bé. Acabarem amb el tema de l'habitatge públic. El Sebastià ja n'ha parlat, jo faré quatre pinzellades. A Catalunya hi ha molta gent que no pot accedir a un habitatge digne a causa de l'increment continuat dels preus de lloguer. Hem passat de la bombolla immobiliària, de l'esclat de la bombolla immobiliària de la propietat a la gran bombolla immobiliària que tenim en aquests moments del lloguer. Hi ha un text molt interessant que explica que l'habitatge ha passat de ser un element d'ús a ser un element d'inversió, val? I, per tant, inversió especulativa. La bombolla immobiliària, quan va esclatar, va permetre que els fons voltors adquirissin paquets importantíssims d'habitatge. En aquests fons voltors, aquests paquets d'habitatge els tenen com a bé d'inversió, no com a bé d'ús, perquè l'habitatge ha de ser un bé d'ús, l'ha d'utilitzar la gent. I els és igual si el tenen ple o no el tenen ple, és un bé d'inversió. Per tant, això va passar especialment en aquest període amb la propietat, perquè la gent es va hipotecar i després amb la crisi no va poder pagar les hipoteques i va perdre els habitatges. I ara estem veient que també a través de la pressió del turisme, els lloguers van pujant i pujant i pujant i tornem a tenir una altra bombolla dels lloguers. Per tant, aquí tenim un problema molt important i el parc d'habitatge social existent és del 1,7% del total, és molt petit i hem de fer un esforç enorme. Ja ho he comentat abans, però no hem de cometre els mateixos errors del passat, que amb diners públics dels nostres impostos vam construir habitatge de protecció públic de venda que amb el temps es desqualificava i tornava a entrar al mercat lliure i es perdia l'objectiu inicial, fer habitatge assequible. La meva opinió personal és que tot l'habitatge que ha de construir urgentment l'administració ha de ser destinada a lloguer. Jo no vull que amb els meus impostos es faci habitatge de protecció de venda, no? Perquè ja hi ha el mercat lliure. El que vulgui comprar un habitatge, doncs que vagi al mercat lliure. L'habitatge ha de ser de lloguer i de lloguer social. El problema, evidentment, amb un 1,7% del total no podem afrontar el problema. Només podem contenir els preus de l'habitatge, tant els de lloguer com els de venda, si inundem el mercat amb habitatge assequible. Val? Per tant, si l'administració fem el gran esforç i aconseguim inundar el mercat amb habitatge de lloguer assequible, això ajudarà a temperar els preus de l'habitatge de lloguer i també els de l'habitatge de venda. Molt bé. Llavors, ja ho he dit abans, jo crec que hi ha dos grans blocs: construir habitatge de protecció pública sobre sòl de l'administració i els allotjaments dotacionals. Construir allotjament dotacional, que ja sabeu que té un objectiu diferent. L'allotjament dotacional és per l'habitatge de rotació, el d'emergència, destinat a la gent jove per l'emancipació,
per la gent gran, pels trànsits en operacions urbanístiques, desnonaments, violència de gènere, fins i tot per motius de treball i d'estudi. Algú que té que treballar 6 mesos i canviar de domicili doncs pot accedir a aquest tipus d'allotjament dotacional, etc. Aquí hi ha un camp de treball molt important. El que dèiem, la Raquel Rocknick, una professora d'Arquitectura i Urbanisme de la Universitat de São Paulo, diu el següent sobre la crisi de l'habitatge a moltes ciutats del món. És el resultat d'una condició estructural més àmplia de la fase actual de desenvolupament del capitalisme. En aquesta fase, l'habitatge ja no es considera només un bé de mercat en lloc d'un dret social, sinó també un actiu financer. Això explica que els grans inversors tinguin habitatge sense utilitzar, ja que l'important no és fer-lo servir, sinó que serveixin com a fons d'inversió. El capital, sense vincles territorials, perquè aquests fons d'inversió no són de Catalunya, no són de Barcelona, no són de les nostres ciutats, són d'arreu del món, per tant, no tenen vincles territorials, estan fent un procés de colonització que va més enllà d'una mera ocupació del territori, que també té efectes en el pla cultural, social, polític i comunitari. Val? I s'està duent en dues fases. La primera, amb l'explosió de la bombolla immobiliària l'any 2007, i la segona, amb la bombolla de lloguers, que comporta que fons voltors estan comprant milers d'habitatges amb finalitats especulatives i les plataformes que faciliten el negoci dels allotjaments turístics amb el consegüent impacte que això té sobre el mercat de lloguer. És el que he comentat. Per tant, aquest és el panorama en el que ens trobem ara. I hem de fer front amb tots els instruments que tenim a l'abast. Per exemple, jo n'apunto alguns. Mesures legislatives i de planificació. Ara està en tràmit el pla territorial sectorial. Molt bé. Jo crec que és massa prudent. Crec que hauria de fixar reserves d'HPO en el planejament més altes. Ara em proposa el 40% en sòl urbà, el 50% en sòl urbanitzable, però en sòl urbà, si els números no acaben de sortir, doncs el 30%. I que, a més, estableix que l'habitatge que fa l'administració, com a mínim el 50% al lloguer, i no, el 100% hauria de lloguer. Per tant, el pla territorial hauria de ser més ambiciós. Bueno, modificar planejaments per establir l'obligació del 30% de promocions privades i que es destini el 30% de les promocions privades a habitatge i les grans rehabilitacions. Això, i que s'exerceixi el dret de tanteig i retracte del sòl residencial, com a Barcelona o Sant Cugat del Vallès. Iniciatives urbanístiques per limitar els allotjaments turístics. A Sant Cugat del Vallès també vam fer una modificació del pla general per dir a on i en quines condicions es podien fer els allotjaments turístics, limitant-los, perquè l'allotjament turístic substitueix la possibilitat d'un habitatge per la gent que el necessita. I, per tant, el negoci del turisme redueix la capacitat d'acollir a la gent amb dignitat. Regular legalment la perpetuïtat de les qualificacions dels habitatges de protecció pública. Això ja sé que actualment és així, però m'agrada reafirmar-ho. Sempre hi ha el perill aquell de que algú se n'arrepenteixi. Ja hem vist masses moviments pendulars en la legislació del nostre país. Limitar els preus del lloguer, com s'ha fet en la legislació i que ha tombat el Tribunal Constitucional. Bueno, ja sabeu que aquí el Tribunal Constitucional, que és un tribunal polític en aquests moments, ha deixat de ser un tribunal professional com era als anys 80 i tomba totes les iniciatives que es generen innovadores des de Catalunya. I aquesta era una molt interessant. El sistema de contenció de lloguers que plantejava la llei i que s'ha aplicat durant un temps està prou bé. Redactar plans locals d'habitatge com a instrument de diagnosi, per diagnosticar cada lloc què és el que està passant i després per planificar actuacions. Mesures d'activitat d'adquisició de sòl i execució d'habitatge. Aplicar el dret de tanteig i retracte amb compra preferent d'habitatge de les entitats financeres. Això ho estem fent els ajuntaments. Que, dit de passada, és allò de pagar les coses 3 vegades. Primer, rescatem els bancs. Una. Després,
tot el parc d'habitatges dels bancs no se'ls queda a l'administració a canvi del rescat. Dues. I ara ho hem de recomprar. Tres. Això és vergonyós. És una vergonya. Vivim en un estat, a l'estat espanyol, que amb aquests temes és una vergonya. Val? Per tant, ara hem de tornar a comprar els habitatges. Construcció pública d'habitatge assequible, de lloguer públic, directament per l'administració o mitjançant drets de superfícies per cooperatives, empreses i fundacions del tercer sector, però sempre mantenint la titularitat del sòl, que mai es pugui tornar a incorporar en el mercat d'habitatge lliure. Incentivar mitjançant drets de superfícies de finques públiques els models de cohabitatge. Habitatges de propietat d'una cooperativa en règim de cessió d'ús, això ja ho coneixeu. I mesures de foment, ajuts als lloguers, que haurien de ser conjunturals, fins que no tinguem tot aquest parc d'habitatge. Perquè de vegades els ajuts al lloguer repercuteixen sobre l'alça dels lloguers. Això ja ho hem vist en altres anys. Foment de la rehabilitació amb totes les vessants, accessibilitat, estabilitat energètica, instal·lacions, etcètera, etcètera. L'altre dia m'explicaven que la Unió Europea ha tret una directiva que s'haurà de transposar en què obliga a que tot el parc d'habitatges de lloguer perquè es pugui llogar a uns determinats preus haurà d'estar amb un certificat energètic A, B, tal, i que quan venguem un pis exactament igual. Si no està rehabilitat energèticament, s'haurà d'inscriure al registre aquest deure pendent. Per tant, anem cap aquí. Bueno, serveis d'intervenció i mediació, inspeccions i sancions de pisos buits, destinar, ho torno a repetir, el 100% dels habitatges públics al lloguer. I, bueno, i fins aquí una mica el que volia fer a la meva xerrada.